Vamos, vamos. ¿Estamos dentro ya? No, no, no. ¿Ya? ¿Ya? Vamos, vamos, no, vamos. Ya, ya. Ya, vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Actualizar, actualizar. ¿Aquí hay algún cop que es pugui perdre? En plan, només entrar si mato algú. Ah, en principi guai, no. Si perds aigua, cagada, eh? Sí, sí, però no, n'hi ha molt poca. I si perds oli, més. És un altre joc d'illes? No. No sabem bé el que ens trobarem, vale? No sabem bé què ens trobarem. Ja està pujat? Estic en ells, estan engegant. De què anirà el mapa? De Minecraft. De Waterloo. Ha sortit One Piece, veus, llegir. Ya os iré después o algo, cuando tenga tiempo, más tiempo libre. Ojo, ah, Joan. Joan, el... ¿Capitulazo o qué? El Koji Kometa está trayendo un nuevo anime, que os lo pidas. No sabía ni que existía. ¿Qué dices? Ojo, ojo. Está sortiendo ahora. Luego lo busco. Acabo de pasar el capítulo. ¿De qué va? ¿De qué va? No ho sé. No ho sap ningú. Passa, que bueno, coneixent-lo, vull dir, fa una sèrie de pepinillos al mar i me la miro igual. Pepinillos en el mar... Perquè Sayonara Zetsubou Sensei és la... Buah. Sí? No sí, vaig continuar, lo que era el manga de Katine Kaizo és l'anime de Zetsubou Sensei. Hòstia, que grande. És molt gran. No l'heu vist vosaltres? Va té anys, ja. Sí. No, no sí, vaig continuar-la. Sí. Doncs, as. És literalment Katine Kaizo. Ah, es culo en inglés. Guapo, ¿no? ¡Epa, para adentro! Go, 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 go. Madre mía, qué pasada, ¿no? ¡Ojo! ¡Qué agua! ¡What the fuck is that! ¡Ojo! ¡Oh! ¡What the fuck is that! ¡Anda! ¡Choto mate! ¿Qué es eso? No os pateo nada, ¿eh? A ver, no me peto nada. Pero cómo mola. Tenemos una brújula y un... Y un... ¿Buscar mapas del tesoro o qué? Y tenéis millas a full. Ara. Sí, a veure què passa. Ojo! Ja t'has quedat el casco, no, cabrón? Jo soy el buzo. Sí. Aneu amb compte. Ojo! Pues yo soy pirata. Chungos. ¿Qué es eso? Yo soy pirata, que os den por culo. Hap? Vale, al fondo no, això, no hi ha res, eh? A sobre hem espawnat de nit. Sí. Hi ha un munt de zombis d'estos, eh? Aquàticos, ahogaos. Zombis aquàticos. Vale, ara... Llevo, guapa? Ha d'arribar aigua. No, no, gràcies. Ai, aigua. Heu vist el cofre del... d'arbre? Hola. Què és això? Hi ha zombis, per aquí, Bandura. Bueno, jo ja tinc la canya. Ja puc anar a pescar. Ja pots tirar la canya. Vale, quin és l'objectiu d'aquest mapa? No, ser el mateix que tu. Al Bandura, on te s'hagi descarregat, ha d'haver per allà una llista, potser, no? Oh! Que hi ha un... Xatos, que hi ha un portal dient, eh? Aquí hi ha... Cunyo. Ja t'has fotut pel bon lloc, eh, Bandura, xaval? Madre mía. No és... He trobat... cubs de lava, un cactus... Ossos llibres, colats. En teoria... Hi ha tots aliments perquè puguis replantant i fent coses, vale? Què passa si apreto això? I em quedo amb un cub de lava. Me pira. Hap? Me pira. Hi ha un portal dient, aquí, senyors. I aquí hi ha una cosa que es diu hap... Vale, hi ha un portal. Que no sé la que Ventura, on estic vale. Jo, aquí hi ha coses, també. Vale, bé. Vaig a llegir-vos el mapa, vale? Vinga. Vale. Dale. Però aquí podem morir i tornem a veure o...? Ah, vale. Ara he vist el portal, la dient. És per mal, això. On està el portal, l'Alen? Allà al fons hi ha algo. Antoni, te llevo? Carles, tu que estàs a prop, has vist això? Has vist això? Antoni? El què? Mira mi mano. Esteu tenint lag? Sí, molt de lag. Sí. No, gens. Jo molt. Sí. Per què? Vale. No tens huevos. Vale, a jutjar per com es mouen els mobs al voltant, molt. És possible que peti ara mateix, eh? El... No, havia encontrat coses xachis. Per... Jo he trobat coses xachis, també. Saps per què peta? Perquè anem en barco, com jo. No, és que els animals no estan movent. De fet, no m'estan ferint les valles. De fet, no veig a ningú. Jo veig a Aventura, fins feia poc. Ha patat el server. Ha patat, ha patat, perquè és que s'ha penjat... Directament s'ha penjat el portàtil del server. A mi em funciona el server. Vale, però no, ha sigut perquè he obert el navegador. El que us esteu movent és el que... No teniu caché, potser, o alguna merda.
No, no, jo m'estic movent a lo loco, eh. Ara, ara sí, però vull dir que t'estàs movent en realitat... Algú necessita un conill perquè n'hi ha un, eh? N'hi ha diversos. No, no, a l'Epic. He de resetejar el cerebro. Ah, bé. Pues, no, he trobat un cofre amb lava, aigua, amb els cubos, eines i de todo. I ara hi ha de tot. Tornem a començar un altre cop. Pam, pam. Que sigui que fa soroll, que decida fer soroll, sisplau. Ui. All right. Quanta expectació, eh, pel server este? Jofre. Digue-me-la. Tu posar... gasta molt... amb gigas? O què? Amb gigas de consum de dades. Que estàs jugant amb dades, el tio, el Minecraft. Sí. Ah, estàs jugant per això, talla la veu, tio. Estàs a la merda, xato. Jo crec que gastarà un munt. Home, de gastar, ha de gastar. Home, ja, però... Quan? No, no? No, ningú no, sap, ningú té ja. No, ni idea. Ningú juga amb dades. Deu estar una borrada, això, xato. Home, estàs enviant dades al server aquest. I rebent-les. Sí, sí. Enviant no i no rebent. Molt locos. Connecta tot amb el wifi. No puc. Perquè està fet perquè no juguis al treball, per això... No et deixa. Home, clar, pensa que això... Bueno, però bueno, en el moment que s'ha dit carregat ja la caché, o sigui que sí, ja té un mapa ja carregat, l'únic que fa és per mantenir el joc. Sí, pues posa que uns 30 kilobytes per segon de descarga. Qui t'hi va? Sí. Per on t'ho has mirat, això? Home, 30 quilòmetres... Estàs calculant després quan és al minut i aquestes coses? Ja, però això és Minecraft, després has de comptar la veu d'allò i tota la pesca. 30 per segon són 1.800, és un mega... És un... Per minut. Un mega per minut, bueno, està bé. Pues... Bueno, mínim, jo crec, eh? Mínim. És bastant, eh? Un mega per minut és bastant, eh, xato? A la... No, perquè pensa que en 10 minuts són 180. Bueno, més és una peli, saps? Bueno, que aventura, levantamos el cèbero. Estic engegant-lo ara mateix. Que te'l deixo tal qual, i ara vaig anar a veure. Tenim llista d'objectius o alguna per alguna banda? Vull dir, si jo busco Waterworld 4, puc treure-la per alguna banda? Waterworld 4 sortirà aquí el Kevin Costner. Home, 4 no, no? Bueno, surt Waterworld 4K, saps? Waterblock is a CTM map, que no sé què vol dir. Ah, un complete monument. Ah, doncs mira, és un complete monument. O sigui, en algun lloc ha d'haver-hi la llista de coses. Ah, doncs jo no he vist el monument per allà, llavors s'ha amagat. Ah, o que no estigui lent, el monument. Aquest mapa està... Diu, aquest mapa... Moment. Aquest mapa està inspirat per Skyblock, però amb diferències substancials. En comptes de 8, hi ha un vast oceà amb diverses illes, tipus archipiélago, i amb molts recursos. No hi ha escassetat de recursos, i no hi ha coses que no puguin ser obtingudes en quantitat... a través del conreu o del comerç. Ahà. Si hi ha un hub per accedir al modo aventura, on explorar i fer intercanvis amb... Sí, el hub l'he vist, jo. Amb dilatants.
No, jo li he donat un poibo 10... i no ha passat res. Que no sigui hi ha 10 bosses... Ah, sí? ...amb dificultat creixent... ...cada un. I cada un té un custom drop, té un dropeig, un custom drop, que són objectes que per evitar canviar especials. Cada boss pot ser mugat diverses vegades, així pots obtenir diverses vegades el seu drop. Ah, mira, aquí hi ha les regles a dintre, en un llibre, tio. Vale, pues es una en castellà. Carles, no, Carles. Què? Què sento sobre ja, One Piece? Ja, voy, a ver, ya. Era más importante que me fuera a robar. ¿Ves? Em maten. Me están tirando yo, tío. Me cago en una puta. Pensaba que era un de vosotros. Sí, el sexo en dins. Madre mía. Vale, vale, ahora me deciré. Bueno, señores, que no sé muy bien cómo vale. El server, pero yo me he ido para el fondo y he encontrado diamantes. A ver, me he trobat el llibre en castellà, ¿vale? Hay un tío con tridente aquí. Bienvenidos al Waterblock 3. Las reglas son simples. No tendrás que usar trucos o errores a menos que... Es el 4. Bueno, pues el llibre que hi ha aquí dintre del servidor, que és el que tinc a la mà, pica 3, ¿vale? Ah, vale, d'acord. Vale, a ver, sigue leyendo, porfa. En anglès, pica 3 també. Que no sigui que no hagin canviat el... No sé si he fet mandra de canviar el número del llibre, però bueno. Waterblock 3, bla. Crec que m'han matat perquè no tinc cap objecte. A mi també. Hi ha un... De què parleu ara? Jo estic llegint el llibre, ¿vale? Bienvenidos a Waterblock 3. Las reglas son simples. No tendrás que usar trucos o errores a menos que sea estrictamente necesario. Y no tendrá que llegar al hub ni a otras islas de servicio en modos distintos a la aventura. Molt bé, queda molt clar, Sí, vaja, que no hem de fer creatiu. Vale. Tendrá que permanecer en supervivencia en el resto del mundo. Como objetivos del juego, tendrás que completar el monumento. Es lo que ha dictado la aventura, básicamente. Es decir, poner todas las cabezas del boss y las reapariciones de misiones en las canastas correctas. ¿Vale? Vale. Las cabezas del boss... Pues con las matis te las tropellarán. Puedes comprar y vender todo lo que quieras de villagers, tanto los del centro como los de la sección de misiones y boss. Una vez colocados los jefes del jefe y el restablecimiento de las misiones se convierte en decoraciones y ya no se pueden utilizar para intercambios. Está una mica explicar como Lord. Si mueres en un área donde estás en modo de aventura, renacerás en el modo de aventura en tu isla. Todo lo que tienes que hacer es ir al centro y volver a sobrevivir. Però què és el modo aventura? Estem en modo aventura ja, no? O s'ha de donar aquell botó d'allà? Estem en modo survival ara mateix. Allà hi ha un botó a l'altra banda, no sé. Queden 24 pàgines, Para completar el mapa será esencial construir el portal al Nether. Encontrar... Joder, Arnau, tío. Encontrar el obsidian en las cestas ocultas para las islas o puedes comprar cubos de lava en el mercado y activar el portal para el final, para el día. Es posible comprar los libros de la coordinación de las estructuras. Els cubs de lava estan aquí en un cofre amb un arbre. N'hi ha dos. El área boss consta de más de 10 habitaciones, más otras adiciones más tarde. Algunas son con entrada libre. Otros tendrán que tirar los objetos indicados en el barril de abajo para acceder a ellos. Un tridente. El jefe puede ser evocado varias veces. Solo ofrezca el tributo correcto. Cada habitación tiene uno o más boss. Y la dificultad de cada uno se indica en una señal. Es importante tirar solo la cantidad solicitada en las canastas de invocación. Si se inserta un objeto diferente desde el pedido, se puede recuperar desde la tolva de abajo. ¿Vale? Vale. Si mueres, el boss podría desaparecer. Solo recuérdalo para poder enfrentarlo de nuevo. Puedes comprar un libro para cada desafío de boss con objetos... con consejos útiles. Con las cabezas de los boss y boss helpers, así como completar el monumento. O sí, que mi yo que fue una... Un guarda de emergencia abans de... Una copia de emergencia abans de fer un boss. No sé, que despawnés y no es pugui passar el mapa. Ens mudem a aquella illa del mig, que és la gran. Espera, que encara no he acabat, También puedes comprar varios artículos en la tienda de boss recursos. A boss, recursos, armas, decoraciones... Para manejar mejor el mapa y sus mapas es recomendable revisarlo bien intercambios. En el centro, en la sala de misiones, en la sala del jefe y en la sala 1.14.
És possible que el mapa s'hagués de fer amb una versió específica? O és per quina versió és? Al principi, aquest s'hauria de poder fer amb la 1.15.2. Vale, vale. Sí, però em sembla que la dificultat no està pensada per fer-ho en difícil, eh? I vale. Per 30 o gados aquí no em puc moure a l'illa central sense morir. En serio no pots sortir d'aquí? Sí, sí que puc. Puc venir aquí, però la que m'acosto a l'aigua em disparen, tio. Estic evitant que us disparin a vosaltres, no sé si us heu donat compte. Sí, jo ja estic dient que ens estan disparant i els tios estan jugant i van llegir. Bueno, però haurem de redactar les regles, no? O... Però que n'heu morit. Bueno, ara... Bueno, això no era pàgina, no? Aquí, 9 de 30, aquí hi ha xinges, nois. Algú ha agafat el barco? El nau. Passo a provar-ho més. No, el barco, el vaixellet. Sincerament, crec que hauríem de començar per fer un gènere de Cobblestone. Sí, correcte. Vale, però, sí. Però movem-nos a l'illa del mig, no? Que és la més gran. Vale. I el hub a què sirve? L'habéis dado el hub? La lava on és? Jo l'he donat abans al hub i no ha passat res, però no sé si és cosa del... Està en un arbre, la lava. No fa res el hub, la, no? La lava a l'illa on estàveu tots abans i... Vale. Però ara la tinc jo, la lava. Anem cap vale. A l'illa central. Entenc que darrere del hub hi ha un bloc d'aquests de comandos que no deu funcionar. No sé què fa, el hub no fa res. Clar, és que hauria de fer alguna cosa, pel que he llegit. Ah, però no carregues el botó. Hauria de... Clar, no us carregueu res d'això. Molt bé, doncs tot roto. Puto, fi de puta, fi de puta. Merda, tio. No fa res el hub. És igual, no fa res. Pues hauria potser de fer alguna cosa. És per canviar de modo creatiu a aventura, i ahí som a aventura. Ah, et diu el missatge, llavors, si ho fas. Doncs no sé. Anem al mig. Ens mudem aquí al mig. Vale, necessitem... Busquem una zona, fiquem els cofres i fiquem tot el que... Jo he trobat un... Perquè... Al principi... Ja em va quedar coneix. Voleu una altra illa? Ah, la illa ens va bé, però... Vale. Hi ha pastanagues aquí, per fer... Aquí hi ha bastantes merdes, pastanaguetes, i hi ha carbasses també, eh? I carbasses, sí. I blat també. Ja no, puc agafar res, no puc agafar res més, eh? Sí, anava pel cofre aquell, Joan. No sé si l'has vist. Però hauríem de buscar... Ficar ordre una mica o alguna cosa. I una carbassa. Va, està buit el cofre aquest? O sigui, per què hi ha un cofre aquí? Quin cofre? Hi ha un cofre aquí. Si el del gel és el que he anat jo abans. Ah, ja l'has buidat, vale. Sí, és el que he buidat al principi. El del gel. Ja el tinc jo. Ok. Vale, i hi ha una altra illa amb una foguera. Sí. A veure, a quina illa es voleu mudar per fer l'epicentro? Aquella d'allà al mig, potser? No, fem aquesta mateix. Aquesta, millor. És que no... Els animals del mig. Els animals del mig. Vale, doncs quedem aquí. La que és Plains, vamos. Vale, algú té cofres? Si té cofres, piquem-los. Doncs que algú agafi els cofres del principi, que així podré guardar les coses. Jo tinc molta merda. He trobat la lava. Està... Crec que li faig... Tinc jo dos laves, Jofre, tinc jo dos laves. No. Però que he trobat un portal encalifat amb els ulls del Nether. Ah, va, el portal de l'Ender. El portal de l'Ender, que ja l'he vist jo abans per vale, aquí. Vale, jo tinc un cubo amb aigua, vale? Vale, jo també en tinc una altra. I també he trobat una altra. Una... Porteu els cofres, please. Que algú porti cofres. Que vull guardar les coses als cofres. Però bueno, si no patem els arbres, ja està. Bueno, o pateu arbres, m'és igual, però... Però torneu-los a plantar, eh? No. Ja és que no puc agafar. Toni, has anat a la IA aquesta on estan els ossos polars? Sí, no hi ha res, ja. Sí. Cago en la puta. Ho tenia jo. Cuida. Este juego no va de el primero que entra que se lo lleve todo. Ah, no? Jo pensava que sí. Bueno, és la mentalitat competitiva que teniu. Hablo. Una cosa, qui pilli per pastanagues torni a plantar. Bueno, sí, les he agafat perquè vull fer una plantació de pastanagues. Sí, però plantar-les és una, i pillar-les... Sí, però a veure, necessitaré agafar la puta merda de Teo i poder fer la puta merda de cofre de tot el que tinc a les mans. Joder, aquesta ja està, puta mare. Qui em mata? No puc agafar res, tio. Hi ha una illa amb abelles, per si hem d'agafar merda de cera.
On es trobo això en els cofres? Vale. Jo estic col·locant un cofre aquí per deixar coses. Després ja ho mourem, si no. Sobretot no piqueu per accident la sorra. Perquè se'ns caurà tota la sorra tot al voltant de les illes. Però s'aguanta sola. No, això estava pensant jo, que potser hauríem de fer una... A veure, he fet un cofre aquí, senyors. A la sorra o...? Hauríem de fer algú submarí per tapar les illes per sota. Vale, he fet un cofre doble aquí, vale? Està atacant l'Antoni. Hay un perro submarí. Vale. Senyors... Joder, el fons del món està bastant a baix, eh? Però, a veure, per què feu més cofres? Si estava fent cofres, bueno, és igual, mira. No, no, no passa res, ara. Però t'he dit, on estàs fent jofres? Aquí darrere t'he dit. Merda. És igual, aquí està. Darrere, però no sé on era, és dir... Només hi ha dos diamants, sisplau, no feu el joc aquí, amb els diamants. On també m'ha aparegut? Ah, al principi. Diamants? On està la lava? Els diamants i la lava i tot està guardat al mateix cofre. No la lieu, perquè només tenim dos diamants. Per què no posem la lava amb un cubo i la... Ah, vale, ara ho entes. Molt típic teu, no? I una... Però se s'ha convertit en pala primer. Què és això? O una aixada. Hi ha una cacatua que s'està banyant. Aquí hi ha una llama. Fem el generador de cobel o què? Sí. Jo estic... Vam fer un generador gran, perquè tenim bastant... Tenim dos cubos de lava. Vale, tinc un diamant. Vale, doncs porta'l cap aquí. Ja en tenim tres, podem fer un pit de diamant. Hòstia, mira, un cofre. Vale, tinc un munt de carbó, dos blocs d'obsidiana, una esmeralda... Jo tinc una per aquí, també. Porta-la. He trobat pajaritos. Por aquí o por allá? Por aquí. Cuando estéis de explorar, venid para aquí a picar madera. Pepitas de oro... El Jofre ha vingut només a buscar objectes, no? Deixa de ser munxin i vine aquí a treballar, collons. Pues vine a treballar, també. Ara us porto els objectes. S'ha d'explorar abans, tios. És a dir, estava bé lo de anar a muerte, però s'ha d'explorar. Claro, però... Però vamos a... A veure, tenim que explorar. A la illa central. Guardo el cofre, que hi ha un cofre doble, no aquest que ha fet l'Arnau per aquí, perquè hi caben més el doble, però bueno. Jo ho estic fotent aquí mateix. Sí, però com més ho centralitzem, millor, no? Ja d'ordenar-me després, tio. Hauríeu de fer un generador de cobel. Et sent molt malament, Ricard. Jo a tu milloraria la connexió que tens. Me voy. Vale, adéu. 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 Adéu, que vagi bé. A veure, tenim una patata, tenim pastanagues. Planto la patata, vale? Tinc un maló aquí, eh? Hem d'estar aquí a un bitxo, cabrón. Ai, collons. Vale, vaig a ordenar. Hi ha molta basura per aquí. Estic traient gespa i estic replantant coses. De menjar no passarem gana en aquest server, eh? No, hi ha de tot, eh? Algú ha fet aquest forat? Què? Algú ha fet aquest forat? Vale. Els cofres on estan? No sé quin forat parles. Aquí n'hi ha un de doble i aquí a la dreta hi ha un altre de suel. I hi ha un barril, també. I esmeralda, també. Spanish... Ah, mira, posa un moment que em miro les regles. Sí, són les que he deixat. No les he pogut acabar de llegir perquè no hi ha hagut manera de... Ja, ja, bé. De llegir les 30 putes pàgines. Ojo, lo de dalt fa mal rotllo. Sí. Aquí hi ha un forat aquí, eh? Sí, és el que deia, el forat aquest, no? No sé, me lo tapo. Ah, jo deia aquí que hi ha unes escales. Ah, hi ha escales. Bueno, escales, hi ha aquesta baixada. Bueno, no sé qui ho ha fet, però guai. Aquí hi ha... Bueno, potser perquè vegis que hi ha diverses capes. Jo crec que no ho ha fet ningú, perquè si no hagués caigut tota la sorra del voltant. Sí, hi ha molta merda aquí al mig que em molesta a mi. Jo he fet un forat, no sé si esteu parlant d'això. No ho sé, però te l'has jugada, si has tallat, si has tret sorra. No he tret sorra, és... No és sorra, és stone de... Això és pedra. De sorra. Però al voltant de l'illa és sorra, eh? Traieu la merda aquesta, per favor. Està ple de merda. De nada, què? De merda de plantes i de coses entre les plantacions, és una puta merda. Les llavors, totes aquestes coses. Està ple i em ratlla. Ah, vale.
Jo primer netejaria arbres abans de fer les primeres 5 pàgines de regles. O sigui, he arribat a la 9, de llegir abans. Pues bàsicament el que hem de fer és buscar els 10 blocs d'obsidiana i obrir el portal cagant hòsties, que és on estan els bosses i on estan les missions. Ah, vale. Però això aquí s'ha de viure també, no? Sí, sí, és a dir, s'ha de preparar això per sobreviure, per anar a fer les missions que estan en el... en l'altre. Si tens vale, obsidiana, però... fica-la al cofre doble, Carles. Ja he guardat... jo he agafat els dos blocs que algú havia deixat per ahir, els he deixat... però sí, a més. Jo no tinc més d'obsidiana. Jo he ficat dos en aquest. No, no, aquí he ficat els dos... ah, sí, doncs són els dos que hi havia. Doncs de color, lilosa. Jo he deixat aquí els tres diamants junts i les bocalleres de lava. Sí, però aquests cubs d'obsidiana que hi ha aquí són els que he ficat jo, que és els sí, que sí, sí, jo no en tenia, he agafat la teva perquè em marxa. Ah, vale, vale. Jo no en tenia. No hi ha res. Pues vaig a buscar-la. Tècnicament hi ha cubos ocultos per tot el mapa i tenen obsidiana. Cubos ocultos? Sí, jo m'he trobat un sobre un arbre. Sí, n'hi ha diversos per allà. Sí, n'hi ha uns quants, eh? Igual per aquí dalt pot haver-hi alguna cosa, eh? Sí, ho dic perquè vigileu, perquè igual si el trobeu un, cosa de... piqueu-lo i el traieu perquè si no, per no liar-nos, que algú no s'emociona. Sí, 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 pensa que podem fer un pit d'obsidiana, eh? O sigui, un pit de diamant, eh? Ui. Per si hem de treure d'algun lloc. Esperem tres diamants, ja. No sigui que el necessitem per alguna altra cosa, tio. Sí. Home, no és malgastar fer un pit de diamant, malgastar és una pala de diamant. Ja, no, però hi ha algunes d'aquestes missions que et demanen donar-li objectes abans d'entrar. Clar, i potser has de donar diamants. Vale, vale. Però bueno, si et demanen diamants, segurament és perquè pots trobar més diamants que els que t'han donat aquí al principi. Sí, però no sabem si demanen diamants. Bueno, no sé, jo estic traient un munt de gespa dolenta. Està tocant els collons. Ja, però no hi ha gespa. Bueno, no és... sí, hi ha uns quants. Sí? Però no en tenim prous. Hi ha dos o tres, diria. Els podríem plantar algun lloc, als llits, també, no? A veure, on estan els llits? Aquí hi ha un llit. Si els que tenen el seu llit privat, que el deixin al grupal. I jo l'he deixat aquí, el llit. Bloquem-nos a algun lloc. Potser hauríem de fer carbó per il·luminar. La puta. D'on has caigut, que sigui tan alt com per morar-me tarda? De l'arbre gran que tens a l'illa al costat. Ah, vale, vale. Estava flipant jo ara. Va, aquí podem fer encanteres i podem fer a tot. Hi ha un munt de... Neurominant. Canya. Sí. Remolacha, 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 no sé, yo voy plantando un poco a lo loco. O la trobo, planto. A lo loco. Robo oscuro. Aquí no me cap. La deforestación. Estic traient tots els cubos que hi han tirats per aquí per allà. Per a que no... Cubos d'aquells, cofres vols dir? Sí, això. Jo esperaria, a plantar arbres. Jo estic plantant cap arbre, jo estic traient la gespa. Jo dic perquè primer faria tota la neteja de treure-ho tot, perquè si no és un puto caos i no... I vull dir, sí, després ho plantem fusta de sobre ordenadament. Per una bona estona. Fusta? O sigui, hi ha diversos llocs amb fusta. Ja, per això ho dic. No jodes, tio! Que jo no plantaria res potser en aquesta illa. La puta... D'arbres, dic. El Joan ha mort. No, no, quasi. M'han pillat els cabrons aquells i m'han follat. Los putos tíos del tridente. M'encanta el soroll metàl·lic quan petes una eina de fusta completa, saps? Súper perillós anar a buscar algo, tio, una illa aquí al costat. Ah, per la nit, sí. Bueno, no, durant el dia, si els muertos de abajo la bolsa de la polla. Els muertos de hambre. Cabrons, tio. Dos agüites. M'estan seguint els animals perquè porto semilles a les mans. Abans he trobat remolatxa per alguna banda. Jo he plantat remolatxa i en tinc un munt, em sembla. Jo estic trobant coses replantant-les. De moment, després ho ordenarem, perquè hi ha com plantacions amb... Ja, sense puto sentit. Sí, per mi, a mi em molesta, ho hem de deixar tot més ordenat, perquè després reconrear és una merda. Estic traient totes les flors, totes les merdes. Ah, era d'allò, aquesta. Deforestació, estic fent. Vale, vale. Bueno, hem fet bastanta neteja de plantes. Ara haurem de començar a fer el generador de cobel i començar a picar tots els... Que cadascú tingui dos o tres adestrals i rebentar tots els... Jo estic rebentant, però és que no hi ha manera d'acabar-los, tio. Perquè hi ha molts i perquè són grans i seria millor fer un generador de cobel, no? Sí. Sí, els arbres d'estalvia
Però els trauríem pics de, fem pics de pedra. Madre mía, se ha montat tot un cerco aquí, allà. Ràpido. Jo segueixo buscant cofres amagats. Sí, sí. Vaig sol sense objectes i així se'n maten. Els arbres els patem. Sí, sí, tots. Aquí no hi haurà problemes de res. Perquè hi ha una central només, eh? Pateu? Tinc una llavors. Hi ha molts cofres. Podríem fer ja una mica d'ordenació en algun dels cofres, no? Hola. Aquest que està mig buit, en vez d'eines, jo li ficaria llavors i menjar. As you wish. Llavors. Porto carbó. Ou, menjar, llavors... De fet, si és l'illa més gran, jo aquí canya. Només ficaria plantacions de menjar i poca cosa més. Sí. No, però deia he guardat coses així... En un cofre he guardat com les llavors i menjar, tot junt. I flors, per exemple, per no juntar. I tots aquí podem ficar les eines. Agafar una destral i a picar. Però... Qui sap fer el generador de cobel bé? Podríem començar-lo molt tard, perquè... És estúpid que estiguem picant fusta amb la merda d'estat de fusta. Va molt lent. Ja monto jo. On està això? Aquí? Si teniu pedra ja per fer el generador de pedra... No, amb el doble. Vale, jo vinc aquí, agafo això. L'altre cubell d'aigua aquí el té. Jo l'he deixat amb un cofre. Està en un cofre. Els tinc tots jo, Ventura, té. Mira. Vale, d'acord. Cubo d'aigua, cubo de lava. Perfecte. L'aigua, bueno, jo li dono dos cubos per si cas. El que podríem fer... Ah, l'aigua infinita la tenim, si hi ha aigua, collons. Sí, home, sí, per això ho deia, que era broma. Sos gilipolles. No, sos gilipolles, jo, que tampoc m'havia donat compte. Tu? No te l'acabaràs. Vale. Bueno. Doncs, com en... Hi ha alguna norma de que si jo tiro cap al nord, hi haurà un moment que deixarà d'haver-hi el... Collons, que es veurà el tall com a l'anterior? Que no puc, saps? Ventura? Home, jo no... No la sé. Havent tant recursos que jo sud... No, només ho deia per dir. Ja, però vull dir, pots anar a picar a buscar diamant, saps? Sí, però pots picar diamant cap avall. Has de deixar la capa 12 i a tomar por culo. What the fuck? No fa falta fer més, tampoc, pel diamant. Segur que sota aquestes illes, a sota de l'aigua, hi haurà... Hi ha capa. És possible. L'única cosa que s'ha de fer és ficar ascensors, si trobem el material. Tinc fusta... Oye, no em piquis a sota, Oriol. Por doquier. On te la deixo? Tot i que on te vulguis. On tu ho vegis, però si veus que hi ha un lloc que només hi ha un tipus de cosa, no ho barregis. Aquí hi ha el cofre. Sabia que hi havia un. Tinc 3 més d'obsidiana. Ole. Perfecte. Ara que no em matin per a mi. Vale. Canvia ubicacions. Hi ha uns drons tot guapos aquí. Espera, No, hi ha pedra a algun puesto? Estan fent ara el generador. Vale. Ara faré el generador. Els ofegats pot ser que vinguin a pujar a terra ferma, no? Potser haurien de fer una muralla a volta. No ho tinc clar, Això que dius, Carles? De nit potser sí que ho intenten, de dia no perquè es cremen, em sembla, però de nit no sé si estic segur si poden sortir, eh? Jo no sé si fer una muralla al voltant de la illa o algo perquè no ens entri. Una muralleta no molt alta, algo perquè no entrin, saps? Ah, toma por culo el bolet. Hòstia, realment no hi ha més illes, eh? Desde ahí esto que vemos y punto. Claro, és que tampoc crec que hi hagi una superborrada, perquè si no, encuentra-lo todo, saps? De les illes, ara mateix. Les veig totes. És un locurón. Va, aquest arbre ramifica molt. Aquests arbres por culeros. Espera, opciones... Campo de visió... Vale, Toni! Què? Tens un arbre al costat que acabeu de picar, no? Que se'ls estan caient les fulles, oi? És possible. Al damunt hi ha un cofre. Joder, ha caído un bolet o sol, no? Al damunt de les copes de los árboles hi ha un cofre. Digue'm si vaig, què passa si et aquest? Si puja dalt d'això. Mira que he dit que aquí deixava el menjar i les semilles i ni caso, tu. M'han omplert de coses. Vale, ara a l'altra banda, en diagonal... Sí, el veig. No sé per què dic anar. Esmeralda. I un altre cofre i una altra variant. Ah, 3 d'obsidiana. Ah, ahí estamos. Pues ja ho tenim tot, no?
Faltan dos. Mira, han comenzado un server nuevo, es de agua. Oh my god. No es raya. Es guay, porque este tiene, tiene minibosses y cosas, no es un no es todo debajo del agua, ya está como el skyblock y ya más agua. ¡Qué cosas chocas! ¡Aún la puta! ¡Uy! ¡Hola! Maca, perdón. La puta. He saltat a l'aigua i ja hi ha un escape. En un far. Sí, pues tenia els obsidianes, així que... ¡No! A on has caigut? Sí, i després fem un escape, vale. Ah, ara les veig, sí. Les veig. A veure, que són 5 minuts, tio. També em volia dutxar, però bueno. Què tal la tarda, Cuqui? Tens molta feina? Ara m'expliques, vale? Crec que recuperaré la tarda. Vaig per si s'ha perdut alguna més. Val, crec que ho he recuperat, però estic fent com... Aquest porta on d'allò, eh? On van les obsidianes? No sé, d'on hi ha lloc perquè jo he fet una cosa i l'heu liat. Ja... Fica-la on sigui. Crec que hi ha un cofre on hi ha obsidianes, però... Jo he ficat en un cofre doble, les obsidianes. Sí, però és que ara hi ha dos dobles. Jo miri on està, si pot, i si no, és igual, ja l'ajuntarem. Ara amb 5 obsidianes. Doncs ja està, és l'únic lloc on hi ha obsidiana. No, jo no he ficat la meva, eh? Però el portal aquest on porta? Hem de fer un portal al Nether o...? Sí, sí, sí. Ah, vale, i el portal al Dient és per ficar les caps aquests o algo, o per què és? No ho sé. Però hi ha un portal al Dient, eh? S'ha de llegir, tio. Doncs deu ser per ficar els caps. Sí, és el... Per el que he entès era per ficar els caps, no? No sé, hi ha un monument a ficar-los, no sé. Escolta, el túnel aquest ja estava fet. I el Ventura ha fet alguna cosa, al principi ha dit. No estic segur. No, hi havia una minigruta que no he fet allò. Vale, joder. Madre mía, lo que hace el ser humano, eh? Hem arribat aquí i ens hem carregat la vegetació i tot. A destruir-ho. La naturalesa serà indulgent amb nosaltres i crearà un virus per eliminar-nos. Sí, dic, després us estrenarà. Es diu lag. Es diu... Corona lag. Corona. Allà no cau res, tio, aquest bolet, eh? Cauen poc, eh? Ara han caigut. Vale. Tinc 3 o 4 allà, vale? No sigues el metge i l'esforç, aquesta merda, tio. Deixar... Ah, no, però mira, encara està... Encara joder, està... macho. Que hi ha tants cofres que voliu. Aquí hi ha menjar, Toni. Sorry. Jo ho fotria, ho fotria de moment de manera indiscriminada i després ja... Bueno, jo he separat una mica de llavors i menjar. Mm. Ja està, de moment. 2, 3... Ah, vale, ara tenim tota l'obsidiana, vale, vale. Bueno, tota no, són... Són 8. Necessitem... Eren 8 només? Sí. Dos a baix, dos a dalt, no, tres i tres. No, són 10, són 10. Que no, que es pot fer de, sí. Es pot fer de dos, tio. Dos a baix, dos a dalt, i tres i tres. Són 10. Són 10, Antoni. Ai, sí, no sé sumar, tio. Dos a baix, dos a dalt, i tres i tres. Et juro que he fet tres i tres i dos i dos i dic 8, clarament. 8, claríssim. Claríssim. Apaga i vamos. Ai, un segon. Ai. Tinc bambú. Algú ha dropejat una Iron Axe? Que cauen de puta, tios. No, perquè no tenim ferro, no? Sí, ja estava feta. L'Iron Axe aquesta. M'he trobat un Iron Axe. Segurament. Doncs l'ha de haver agafat d'alguna banda, no sé. Ah, però de ferro sé que en tenim, eh? Ah, sí? Tenim ferro? No gaire, em sembla que sí, però en tenim. A veure, està per gastar, doncs la gasto. No hi ha més. En la illa dels Mushrooms no ha estat il·luminada i aquesta nit han aparegut una locura de bitxos i estava tot ple de... Està ple d'aranyes i hi havia un esqueleto que quasi em mata. Bueno, aquí hi ha un panda. Ja faran de spawn. Algú vol pandas? Havia entès un pantà, tio. No, panda. Oso. Has dit un panda? On està el panda? A Xina. Aquí. Merda. Veig un cocodril? Com? Si seguiu al costat d'on hi ha la de bolets. Més endavant ja veuràs una estructura amb una flama. Puto zombi, tio. Ah, està en el Hunt. I hi ha un zombi en el Hunt. En el botó, en l'aïlla del botó. El que sé que hauria... Algú acaba de matar un conill? Perquè acabo de sentir un soroll horrible. El que sí que hauríem de fer és preparar la zona de llits realment, perquè si no vindran els fantasmes. Més? Clar, tio. I per què han de venir els fantasmes? A la tercera nit que no dorms, et venen i t'ataquen i et maten. Collons. I com fem els llits? Té ovelles? No matis res. Qui m'ha matat? Hi ha un zombi a l'Aïlla Hunt, on està el botó, eh?
un zombi o al tio que tira les tridents? Crec que és un zombi. Ai. Ah, t'ho dic, vaig cap allà. Hi ha un zombi a l'aigua. Algú vol bambú? Hi ha un sipi a la sopa, tio. Ah, bueno, clar, bambú també en tenim aquí. Aquí hi ha una barca. Ei, qui ha esquilat una ovella? Jo? Una? Sí, què passa? No n'hi ha cap de sencera. Ara sí. No jodes. I com has aconseguit la llana? Ai, la... Maca, la... Ei, tios. Quants som ara mateix? Hosti, quanta feina, no? Un intent més i me'n vaig. Madre mia. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set... Va, sobre dificultat. No, no. És igual. No, no, tinc el teu. Aquí hi ha una... Quan se va sortir d'illa i se'ns caigui tot sota l'aigua, ja farem. Aquí hi ha una barca, Joan. Vols que vingui amb ella? No, no, passo. Bueno, si no, no en faig una. Bueno, faig una vaca, serà per fusta. Hòstia, aquest trident es pot agafar? No. Joan, quan veus que et fareixes... No, trident si el mates te'l pot dropejar amb un tant per cent de merda. Vale, no, és que n'hi havia un de clavat aquí a mitat dels nostres camps, saps? No, és una basura el dropeig. Ja. És lo que hi ha. Es fa un espai una trampa de d'allò que vaig veure com fer-la. Bueno, però el meu de on? Perquè m'han matat tot arreu, així no sé d'on. Aquesta última. Ah, vale. Sí. Hi ha molts ofegats? Tinc otra barca. Buah, xatos, és mega fondo, això. Què estàs fent? Va, enfonsar-me. Si vols baixar, baixa pel Kelt, que et baixes més ràpid. Com pel Kelt? M'acaba de desaparèixer un llit. Baixes a dintre d'una... T'acostes una planta i baixes per ella. Sí, és que estic mirant que no hi hagi un cofre submarino. Deu haver-hi algun. Sí, abans ja havia... Bam, bam. Mira, senyors, com no vull morir més... Bé, Joan, que vinc amb una barca. No toqueu el llit. Si el toqueu, tu no va fotre. Ah, jo no estic fent ficant, per tothom. Mare meva. Em giro i ha estat cofres plens de trastos. A sota d'alguna d'aquestes coses, això es pot picar? Perquè aquí sota em sembla que hi ha... Glowstone, per exemple, O alguna cosa que brilla. Hòstia, sembla una cremallera, tio, els llits posats a gens. Sticky fingers! Sí, hi ha algo de Glowstone. Hòstia puta, els ahogados, que pesaditos, Vinga, tu puta casa, gilipolles. Hola, lo que ha dit això. Joan, has pogut entrar? A on? Sí, has pogut venir al layer principal. Sí, sí, ara ja sé. Jo crec que és una fumada, si realment hi ha algú sota el mar. Deixo una barca. Que... Oxigena que falten. Els tens tu? Has de fer portes i anar amb el casco aquell. No, no, sí, vaig amb el casco. No és per això, és perquè està ple de bitxos de... dels xungos, saps? Està ple d'ofegats. Jo vaig amb el casco i és infumable. Una pregunta. Les abelles, què passa amb elles? Deixa-les de moment. Dona tot el bambú. Jo he trobat el bambú abans. On hi havia els ossos panda. Vale, he deixat una barca al layer de l'entrada. Vale. Vale, tenim de tot, Clar, a la velocitat que estem anant és bastant llarga, també. És que penseu sempre que això és per fer-ho sol. Claro. Aquí no es pot plantar, això? Està plantant arbres. Ah, que és cacau, collons. Això t'anava a dir, jo ara em sembla que anava a picar... ...lo del cacau. Pot picar el cacau? Si piques cacau, és una planta de cacau, té. Però com es pica el cacau? Ah, demà, quan està madur. Ah. Ai, collons. Capo una llavor de remolatxa més, la planto aquí... Aquí hay llavors de blat, pues planto blat també. Estoy haciendo un poco la plantación un poco absurda ara mismo, Ui, algú té a tu pica aquí en l'aigua. Ara em connecto, un segon, us deixo aquí... ...algunes coses... ...i ara torno. Yo compro ropa o... Que hi ha un cocodril.
no, claro que... es una tortuga. Es como por un cocodrilo o una tortuga. Joder, la carrera de biología. Igualita. No, ¿no? ¿Eh? La carrera de biología no, ¿eh? No. No, es que la manca... té el mateix color. Hòsties. Tinc... coses d'aquelles per caminar dins de l'aigua. Sobre l'aigua. Tenim melons? Acabo de trobar un. Crec que no. Oh, malo. Uapa, he trobat un cofre. Un jofre? El jofre ha vingut aquí només a la part divertida, que és la d'explorar. Los demás que piquen i agarren. Que jo ja he picat arbres, també. Ui, sí, sí. Cuidao, eh. Per arribar aquí. Té un dolor a vida, cara. No he fet encits, ja. Jo els he fet. M'estan molestant los animales. Los vamos poniendo... Estic en ello, Carles. Estic en ello. Ah, vas a fer granja, tu. Vale, vale, vale. No sabia. Ai... Me va. De què és aquesta granja? Perquè t'estic portant pollos. Del que sigui. De cocaïna. Estava portant pollos. O sigui que la vaca està al mig donant pel cul. Pollos, pollos, mira. Ai, mira, un cofre. Tites, tites. Tites, tites, tites. Ah, està buit, collons. Si els buideu, no pateu-los, hijos de puta. Ara, feu un fill. Vaig a pescar tites d'estes. Tites, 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 tites. Seguim amb tites, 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 tites. Xxxt, tu pollo. Aquestes pollos empanen a vegades, no em segueixen. D'aquí a poc haurem d'anar a dormir, Oi, són ratassats aquests pollastres. Tu! Pollastres. Pollo! Polla. Ha sido él. Qué descontrol. Venga, no vais a dormir. ¿Tenía por los dits? Hostia, sí, sí, n'he fet de sobres i tot. N'he fet un mes que juntan al Ricard. Estic venint, que estic en una altra illa. Joder, Antoni. Cony, que no vull que despawneixi el cacau i totes les coses que d'allò. Vinc, vinc, vinc. Vam, va. A veure, que els llits els he fet jo i volia veure com dormíeu. Això és una zona foto. Estem dormint tots ja, o no? Ah, sí. Se m'ha colat una puta oveja dentro, tío. Volia mandanguita. Re, animals, quin caos d'animals, tío. Tu, tonta. Hi ha moltes ovelles, no? Ah, tot això? Ah, vale, és Deep Ocean el bioma, vale, vale. Passa alguna cosa si
es maten els arbres. Ho dic pels pajarracos. Els pajarracos? No sé. Vols els de la jungla, vols dir? Sí. Bueno, no triguis els que... Ah, només hi havia aquest? No hi havia un que s'estava banyant abans, però no sé... A saber, no els triguis tots. Vaja, vaja. Vine, tu, puta! Que respecte, tio. Sí. És una merda. Torro acuático. Ui, he estat a punt de menjar-me una cosa que no m'hauria de menjar. Una polla. Hi ha xampivaques. No, no, no. Meló. La polla sí que me l'haig de menjar. Algú vol una xampivaca? Deixa-les, deixa-les. Per què? Són perilloses. No, però no sabem si les necessitem o alguna cosa. Se dona pel cul, animals. Ja va, panda. Gato. I abelles, estan veient. Vés-te amb les abelles, estan a la dreta. Veniu, pollos, veniu. Veniu, pollos. S'ha de mirar bé el tema de les abelles, perquè podem crear les nostres pròpies... els nostres propis ruscos o merdes d'aquestes, però em sembla que necessitem... cosetes. Ah, sí. Jo he vist rusques, directament dos o tres, ja bien. Sí, n'hi ha dos. I també hi ha un cofre a dalt, que suposo que ja l'heu obert, no? No. El de les abelles, no? No l'he vist. No? No. Elimineu els cofres no. quan els buideu, per favor, que si no ens liem. No, no, que no l'he vist, dic. Pues hi ha un cofre a dalt d'un arbre. Algú ha anat a la illa de les abelles? A veure, sou retreçats, animals dels collons, voleu seguir-me? Què passa si vas amb les abelles, et piquen? Pues nada, no me siguen, tio. És possible. Però... vaig a mirar si... si no les molestes no passa res, no? Ui? No, ara em seguiran les vaques, ara! Aneu a la merda, tites! Algú està fent un camí aquí de pedra? Vale, tinc mel... diamant... Vine a treballar aquí, com tots, home, deixa d'explorar ja. Però si he trobat un rusc... Oriol, me l'has distret. Que m'has distret a porc. Això és el que ja hem dit del rusc i les abelles, Jofre. No, però el cofre aquest està ple. De coses. Pots tornar sense morir. Sí, vaig amb barca. Ho pillo tot. Doncs que una abella no em mati. Mare meva! El Jobs ha fet... ha fet una de logro. Fa veure que és maker. Què fotut aquesta filla? Se m'han colat, igual que la vaca aquesta estúpida. Vale. Home, clar, és que com que porten... segueixen el mateix. Sí, sí. Bueno, doncs les mates ja està. Sí, hi ha dues ovelles, doncs ja està. I tu, vaca, te vas a morir i toma por culo. No vull matar-me aquí a sacar-te. Vinga, merda, hombre. I tipolles. Tenim ovelletes ja, doncs aquí aquesta ovelleta també, de puta casa. Tipolles. Vale. Bueno, con los recursos, nena. Vacas con las vacas, cerdos con los cerdos, tú no has entrado, pues tú te mueres. Y tu, conejo, también. Els conills, què? Bueno, el conill ara veiem com collons fotre. Els hauríem de fer també una... I aquest pollo suelto també, i aquest porc suelto també. Todos los que se han quedado fuera, estoy muertos. Ara li faig una als conills, per aquí. Vale. Todos los animales que se han quedado fuera, muertos. Por listos. Per què? Perquè no els puc... ja no hi ha manera de fotre'ls dins, i ja en tenim un munt. Vale, faig un cofre nou amb les coses que he trobat. Ala, muertos. Vale, doncs tenim aquí els pollos, les merdes de les abelles, les vaques i els porcs. Falten els conills i ja està. Ja, ara m'ocupo dels conills. Els conills que segueixen. Bueno, ja t'ocupes tu, no? M'ocupo jo. O de grogues, de... Les grogues, ja. En tinc. On estàs tu? Si voleu fer abelles, he trobat un... hi ha un cofre amb tot el que he trobat a l'illa, de les abelles. Quina és la idea? Anava a fer una plantació de cacau. Aquí.
Ah, aquí. Vale. I anava a fer un camí per anar a l'illa que hi ha de Niemba, per si jo que sé, volíem fer alguna cosa allà, però bueno, potser no és. Wow. Jo he fet barques. Com va la plantació de cacau? Fica sobre l'arbre? Sí, fiques l'arbre i li fots, et veus? Pec, pec, ah, pec. Sí, sí. I això va creixent. Dame, dame cacau. Dame cacau. Tens més? Sí, tengo granos. Toma, toma, toma. Aquí hi ha llames. És les with hats o sense hats? Els dos cremis. El mismo tipo de chiste, la misma broma. Ai, merda. Llames with hats. Sí. Ah, que els conills salten, els hijos de puta, o algo. Hombre, sí. No te jode. No, però com que ha de ficar la valla alta. Sí, sí, sí. És l'experiència que m'ha tret de l'escaig. Estàs fent una passada, en Toni? Què? Estàs fent una passada, no? Sí, tia. I això? Esto sí que fa nada. Estem plantant cacau, tio. Ah, vale. Planta cacau aquí. I vendrem xocolata. La xocolata. Oye, mira, aquest ha crescut un munt, ja. La xocolata del lloro, xaval. Aquest està allà? No, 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 ha de ser més moreno. Però és grande, ja. Comparat amb els altres petitets. Està bigui, bigui. Bigui, bigui, bigui. Vale. A veure, amb la canya es podia fer només sucre o es podia fer alguna cosa més? El paper, tio. El paper també es feia amb la canya? És la canya, tio. Pues jo crec que en canteris a miles, jo crec. Amb... El paper és una clau. En canteris. Bueno, podrem fer llibres a full, vull dir. La fem de dos pins, però què, tio? Un col·legi per aquí. No, ja, sota aigua de fusta, em sembla. Què va? Com ens ha faltat fusta? Si hem de plantar els 50.000 arbres que hem de talar. Vale. Ara... Deixo menjar per aquí mateix. Algú de vosaltres ha fet el túnel de pedra submarí? Abans ho he preguntat, però... No. No. A on? Hi ha un túnel de pedra submarí? Vale, aquí hi ha... Hi ha... Aquí? No sé qui l'ha fet. Hi ha... Ai! Què ha passat? Merda. Hi ha un ahogado, hi ha un ahogado. Què ha passat? Hi ha un puto ofegat aquí. He trobat... ferro. A baix de la illa n'hi ha. Sí. Cato, a, la, a tu puta casa, gilipolles. Hola. Això va per tu, Ricard. Vale, necessito que us perieu de la illa si no puc moure els conills. Com? Perquè m'estàs plantant. Ah, ens apartem de la illa. Un segon, que planto els melons. Serà per bambú. Oh, podríem començar a fer les plantacions un pèl més ordenades, que hi ha moltes... De... Ara, espera't, perquè acabo de plantar els melons i si no es peten, no tornen la semilla. Vale. Agafo les remolatges aquestes, però això d'aquí, per exemple, això ho has fet tu? Jo no he plantat res, a part dels melons. Tot això d'aquí potser ho podríem xutar una miqueta. Per què em dispares? Qui? Tu. Jo. Que puta, Oriol, no vinguis, Oriol. Vale. Tengo piedra y conejo. Jofre, què? Quan agafis dos n'hi ha prou, no? Jofre, no, que espantaràs els conills. Cago en la puta. Que l'aventura té feina. Vale. És que, Arnau, et sento flus? Sí, jo també. Jo em sento bé. Teniu flus, cabrón. Espera. No, hijos de puta! Hijos de puta! ¡Hijos de puta, no! ¿Qué? ¡Se ha escapado todo! ¿Qué ha pasado? ¡Se ha escapado todos con él! ¡Pero fes doble, tío! ¡Entre dos! ¡Taca! ¡Que la estoy tancando, pero torno a morir! ¿Algú estaba trolejant? No. Vale. Yo no puedo salir ahora. Yo no puedo salir. Pero lo has hecho muy petit, eso, ¿no? ¡Pero son conills! Però estàvem intentant tancar també. Ja, però si has d'entrar i sortir i fem alguna cosa als conills, se t'escaparà un tot el rato. Salta aquí, Ventura. Sí. I balla. Tu sí que dirà balla. Corre. Te'n falta una. Bueno, pots obrir la porta de dalt. Però... Vale, sí, això. Ja està. Però jo crec que això està xungo, perquè cada cop que anem a veure els conills ens la liaran, no? S'ha de fer doble porta. O alguna història... Mira! Ja està. Hijo de puta! Ja està. Carles, tio, ets un puto troll. A veure, jo he obert només a la baix i algú m'ha obert la de dalt.
Julia Bassac, acotat. És igual, sigui com sigui, el conill passa per baix. El conill és un fill de puta, mira-lo, mira-lo. Ui, ui, ui. Mira la resta, els heu matat. Pega-li, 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 pega-li. Mete-te dentro. Pega-li. Com va això? No, no, no va bé això dels conills, eh? A buenas horas. Hola! Toma, hòstia, el conejo. Coño, que si no estava a punt d'escapar. Adiós, conills. Pim, pam, pam. Jo no li veig la gràcia als conills. Com s'entra allà? Cada vegada vulguis fer alguna cosa amb els conills, se t'escaparan. Sí. Hauria de ser doble porta. Els dos ho tenim. Doble porta de què serveix? Així. Ai, que macos. Sortiran per una de les dues bandes. Però per esclusa, tio. Tipo esclusa. Llavors estàs amb una sala... Tipo una esclusa. No ho entenc. Si tinc una porta al davant, tu entres a la primera porta, tanques la del darrere i llavors obres al davant. Ah, doble de porta, de... no dos portes una al costat de l'altra, doble zona claro, de porta. Claro, vale, claro, vale. Claro. Com a Jurassic Park, tio. Ah, jo dic que està flipant, diu, què dices, doble porta, este tio? Què dices, este hombre, s'ha puto loco. Vale, pues ni tan mal, ja ens hem passat, no? Ja està, no? Què s'havia de fer, aquest opa? No sé, bosses, no? Home, tenim el portal, podem fer el portal al Nether ja, no? A veure què passa. Pues vamos a ver què passa. El portal el podem fer, no? Anem, munteu el portal. On el voleu fer, el portal? Mira, bueno, no sé. Munta el cap aquí on voleu fer la passarel·la, no? Oriol? Antoni? Podem fer la illa petita. Aquella, allà. Allà, no? Sí. Muntem-lo, allà. Fes una passarel·lita. Ja no tengo más. És del mateix color? Oh, vale, vale. No, em preocupava més que sigui del mateix color. Com es fan les baldoses? Aquí. Què és aquell papagallo? El supervivent. Papagallo! Papa americano. Vale, entonces, això, si no recordo malament, necessita 3 d'ample. No hi ha forma que quedi al mig, això, eh? Bueno. No quedaria més xulo ficar-li una base o alguna cosa, perquè dins la illa no hi ha... No... Ja, però ja ho farem. Però jo he traït aquí l'obsidiana per fer el portal, eh? Ah, pensava que l'anaves a fer. Cabron, qui m'ha tirat? Adivina. El Ricard. El Ricard està jugant. Però si jo no estic... Madre mía, que bonito. Aquí el portal, ¿no? Sí, però el que... Hòstia, sembla que ho faci el papagallo, tio. El... Sí. El que t'anava a dir és treure el dir per aprofitar-lo i ampliem la illa aquella o algo. No, home, jo crec que dir no ens fa falta, però sí. Cuidao, cuidao, la zorra. Entonces, què vols fer aquí? Traiem una... El fem enfonsat, el portal. Sí. És la tortuga. Sí, jo l'anava a fer... Així mateix, aquí, o aquí, a l'altre? Aquí al mig? Que fico... On fico la llana, fico el... Sí, correcte. Ja són 3, per banda? Hem d'aplaudir. És per decorar, eh? Vale, i ara l'hem de ficar... Pam, ai, bueno, pam. Està ficant... Ja està. Alright, Pikachu. Pues saps el que et falta? O Flynn o fer servir la lava. Bueno, el que sigui. M'és igual. Hi ha cubs amb lava, eh? Jo ho he de fer un cub amb lava. O Flynn. Però Flynn no sé si en tenim, així que anem a fer-ho amb la lava i amb el culo. Llavors això de portar, ara què hem de fer? Entrar i aconseguir què? No sabem encara. Toma, toma. Toma, todo esto para mí, todo para mí, pooooh. Oh my. Vengo a abrir esto.
Pues ha quedado chulo aquí el portal. No te voy a decir que no. Ay, mierda. Se dan así, ¿no? Es que sigue fusta sota, Antoni. Quin problema ja. Ah, que es cremarà. Cremarà. Es cremarà. Bueno, ho apaguem i ja està, tio. Quan d'allò. Això hauré de ficar així. No? I... Suport. No. Porto cor de mar... Com va? Perquè si no la lava s'anirà avall, no? Paper. Si foto la lava aquí, s'anirà... Del... S'anirà, no? I... Hòstia, avui quina festa, també. Ah, bueno. Però... Sí, sí. Espera. Aquests últims dies normalment no sortien ni... Fica dos de pedra aquí. Home, clar, amb la pluja i el fred... Ah. No té més pedra. Espérate, vaig a buscar noies. Però ara estan a full, eh? Papagallo aquest es matarà, tio. Vete, vete. Que sigui que menja el costat del micro... GG, eh? Sí, és a l'Arnau. Algú està fent el conejo, tio. Bon problema. No sé, que pots menjar apartant una mica el micro, que estic escoltant els quicos a la meva orella. Bueno, però és que... Has anat al supermercat i em diu, no ho sento. Eh? Hijo de puta. Jo et sentia superbé. Jo, mira, em sembla que el torno a baixar, l'Arnau. Jo he sortit moltes vegades. Així, no? Volies fer? Sí, correcte. I això, aquesta que cremarà aquí baix ja anirà bé? O... Fica-la aquí, i la lava al costat mateix. Fico un bloc més alt, no? Sí, aquí mateix. Uic. Ens anem als portals com a pros ja, quasi. No sé si es podrà, perquè la lava està aquí sobre del... Ah, ja. Bueno. Del portal. Esperem que màgicament desaparegui la lava. I si l'agafeu amb una... amb un d'esto? Hòstia, no es crema la gallera. No té pinta, eh? Però agafeu-lo amb una gallera, no? És que es matarà. Partem amb pajarraco. No, que l'estàs empujant a dintre, tio! I què passa? No, no, merda, merda, merda! Que no vull que li passi res, tio, el pajarraco. És l'únic de... Ai, no, encara el tiraré jo, saps? Cabron. Què fas, què fas? Treu el pajaro d'aquí, que és idiota. Pega-li un cop. Per la mola de Déu. Fota-li una hòstia. Arnau, busca... Porta llavors d'algun tipus, així te'l pots empujar. A les de remolatge no fa cas, el cabron. Això qui surt? Zombi que hi ha a sota. A veure, no sé com fica això, Antoni. Fica-ho així, així mateix. Però jo ho hem fet així. Però no sé, dona-li temps. Però què fas amb la lava? Intenta encendre el portal. A veure, primer que prengui la... Un cop prengui la fusta, jo ho trauria. Trec la lava. Sí. I hauria d'encendre's el portal amb el cub de fusta. Muy malas, li foto... Me cago en el pajarraco, tio. És que ha de venir aquí tot el rato, macho. És on hi ha fusta, Antoni. Ah, clar, collons. És capaç de donar-hi per la fusta, saps? Tens un bloc de fusta. Sí, sí, clar, clar, ve la fusta. Sí, ve la fusta. Fica-li fusta a una altra banda. Fica-li una fusta a una altra banda. Doncs hi ha fusta per tot arreu. Bueno, però no d'aquesta. Però ha de ser tronc, ha de ser tronc. A veure, tronco. Doncs trenquem els altres troncs. A veure, un segon, tornem a començar. Trec això, vale? No vull que es mori, tio. Merda, merda, merda. Si va, a l'aigua, corre, corre. Espera, si va el tronc, jo he ficat només un tronc allà, ara ficaré fusta aquí tractada. Sí, exacte. Ja està. A veure si no ve més l'imbècil, tio. Que la mare que el va parir, tio. Ha tornat a vindre, no, oi? No. S'està pensant si el tronc o tu caus els collons. Va, col·lega, vine't aquí, mira, mira, mira. Pac, pac. Algú té menjar? Aventura està fent a la caza del conejo. Algú té menjar? A mano? No, per mi, no pel papagallo, collons. No sé on tinc. Sí que tinc ganes. Home, és que no sé, per què no es prende fuego la merda d'aquesta, tio? Has agafat el peix? No, on te l'has tirat? A l'aigua? Joder, sí. O sigui, t'hauré tirat a tu. Ullo, se n'ha anat al fons. Estàs segur que estava cuinat? I no li has donat una segona vida al peix? Ei, si traieu aquestes merdes, recolliu-les, tios. Bueno, alguna cosa de crema, collons. És que... Me cago. Estàs ofegant el foc, eh? Que va. Oye, però si no importa com es cremi, perquè no li tiro per sobre. També, eh? Aparteu-vos. Aparteu les criatures. Va, se va liar part d'aquí, eh? És ficar-la, que s'encengui i treure-ho. Sí, però no s'està encenent.
no? Gens? Està sortint, ja? Ferro en teniu? Per darrere, per darrere. Ja n'he trobat alguna... Carles? Mena, però res. Que ja ho sé, que s'està anant per darrere, ja ho sé. Com és que no s'està prenent foc a la puta fu... Fot-li aquí al costat. Ah, merda, aquí no. A on? Aquí la que acabo de treure. Aquí. A baix? Sí. Ah, i el peix? Bueno, t'anava a dir al costat, just al costat. Però amb la lava no es necessitava dos cups. A la part de dalt. No eren dos cups de lava per encendre-ho. No, en principi no, que perdem la lava. Sí, encén, collons. Com? Que no, que si fiquem aquí perdrem la lava. Per què? Perquè agafarà i quan s'obri el portal ho esborrarà tot, no? Claro. Torna a ficar aquí el cubo. Per favor. Fica'm un cubo d'altura aquí. Mar? No és el que volia, però bueno. Bueno, és que... Volia un aquí. Tocant, tio, vull dir, si aquí. Se'm sent cagadíssima. Oye, tenim ferro, si no fotem el puto metxero. No tenim flint. Falta flint. Sí, sí. Estic picant ferro aquí, eh? Tens flint o algo? Capitán? Saps que ara marxem d'ahir sense entrar el... Potser sí, tio, però és que no s'està encenent. No s'encendrà perquè l'ha apagat. S'ha emportat la lava. Ningú ha aconseguit flint? Menys pans, vull dir... Qui s'ha emportat la lava? La lava no s'ha emportat ningú. No, no està posada. No, és... Sí, està posada, està posada. Zeta, zeta. Zeta, zeta. Zeta, zeta, tot. Jo flipo, tio. Vale, voy. En serio no tenim un puto flint? Qui necessita pa? No. A mi m'és igual, jo estic ferit. Jo tinc gana, però ja menjaré. Va, per favor, dormiu. Estic preparant pa. Vinga, va. Vinga. Va. El mot aquell que només fa falta la meitat de la gent que està connectant per dormir, aniria de perles. No. Ah, per favor, això no s'està encenent, tio. M'està fotent nerviós, eh? No ho entenc, tio. No ho entenc. La fusta no hauria de cremar-se, tio. Que no sigui que aquesta fusta no es cremi tan fàcilment, perquè és negra, jo què sé, tio. Al contrari, hauria de cremar millor. Fotem-li de normal. No sé qui és, però el penso silenciar, Per favor, treu aquesta merda. El Jofre, suposo. No, si jo no he sigut. Serà cabron. El Ricard, és el Ricard. No! És el Ricard. És l'Arnau. Què va, Ton? Mira el micro. Que és fàcil, entro al d'allò i veig que sí, és el Ricard. Jo no soc, Estàs jugant, Ricard? No. Pues va, callem. Pots fora. Jo... Estic fent cosa a l'ordinador. Però si no jugues, fora. No passa res. Si fa soroll, si passa. Veus, jo no soc... Abans s'encenia la pedra. S'encenia la teva llum just quan hi havia soroll, eh? Pues no, jo no. No, claro que no. Que no, collons. No, tu no tens musicote? Hòstia puta, macho. Anem a buscar Flint. Algun lloc hi haurà alguna cosa de grava per Flint? Per sota d'algun lloc, no? Tu tens el casco aquàtic, no? No pots mirar al fons, sí. Si hi ha alguna cosa? Si el vols tu mirar millor, jo no veig flint... No, jo veig pedra sota les illes, eh? No, jo deia per anar al fondo. No, al fondo no, ja em bitxo. Si te la vols jugar tu, te sí. Deixo el casco. Vale, doncs pues t'ajudo. Mira aquí l'illa gran aquesta, que si no... Vale, doncs... No, però... Hi ha xindres aquí, eh? Sí, vale, sí. Jo n'he plantat abans. Cultiva tot i planta llavors. Ui, et tiro el casco. He sentit unes quantes. T'has quedat tu, eh? Serio? Sí. Mira, m'he fotut damunt, eh? Però no li he donat la puta gana. Vale, a veure. Un segon... Jo no entenc aquesta puta lava, m'està tocant els collons, sí, Planta llavor de blat normal, eh? Sí, n'estic plantant llavor de blat. Jo el que em preocupa és que estigui aquí. I una carrossa en l'aire. Això no és per res. Sí, és per riu que il·lumini. Guardo merda perquè no vull morir, eh? Sí, guarda merda. Jo no sé per què... Amb el blat vaig fent pa, nois.
Ai, em quedo aquest de perra, de perra, sí. Sí, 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 ho he deixat jo tot aquí perquè no... Em quedo per fer-me una pala, per si ja grava. Una paja. Ara vinc. Ui, me muero. Que per mirar un vídeo de com que lo portar con lava, tío. El fondo és pues sorra tot, tío. Hijo de puta. Metes que bestia. No sé, tío, no sé, no entenc com s'està cremant la puta fusta, tío. No, hi ha sorra, només. No sé, tío. Ah, m'han fotut una llesca baix que no veies. M'estic sentint rebotat, tio. Que te quemes, tío, que te puto quemes. Hola, hola, hola. És el... No. Rebota amb tu, tio. Ho acabo de comprovar des del Discord. Pues sí, estic amb els auriculars. Mira, fixa-t'hi. Si parlo molt fort... No, és el Ricard. No ho sé. A veure, parla. Hola, hola, hola. Ara no sé què ha rebotat. A veure, perquè ho ha canviat auriculars. Waka, waka, mole, mole. Jo no entenc res, tio. Ja, deixem-ho així. A Ventura hauríem de plantar arbres, eh? En algun lloc. Una pregunta, això és gent o és el món de l'arbre? Està acabant la fusta. Després ens trobarem. Que jo dubto si es pot encendre tenint lava dins. Bueno, doncs... Ah... Aquí hi ha dos arbres repartits. Vale. M'acabo de carregar la fusta, algun gilipolles. Fem una altra cosa. El portal jo crec que no es pot encendre si hi ha lava aquí dins. Si hi ha objectes a dins, es pot fer. El que no funciona, més la lava. La lava, funciona tot i que no estigui ballant al damunt. Però el tema no és aquest, el tema és que tampoc s'està encenent la fusta, saps què vull dir? Ja, però no em fio tampoc de que s'encengui el que no toca. Per l'altre. Aquí. No, dins no fiqui res. De quina banda s'ha de pillar? Sí, fiqueu dins, segur. Ventura, per on s'ha de picar del generador per aconseguir la pedra? Ara, sí, ara, mira, poso un cartell per indicar-ho. Buenas. Ahí en tinc. Hola, Joan. Ven aquí, por favor, que jo crec que ens fas falta. Som uns retassats. Que ho estem fent igual, tio, que l'altra banda, eh? No aconseguim encendre el puto portal i mira que estem fent-lo de sempre, amb la lava i això. No arriba a encendre res. No s'encén el tronc de fusta. No hi ha gravel a ningú lloc per pillar un flint. No hem trobat gravel a primera vista. Hi ha molta pedra en aquí. Però no... És igual, s'hauria... No duran cap. Estic convençut que ha d'haver-hi un flint en algun lloc. Però s'hauria d'encendre igualment, Joan. Deixem-ho així i a veure si no fer li cas d'allò, saps? Mira, aquest és el color, Carles. T'has de col·locar, Jofre. I ara què? Amb la mà? T'has de col·locar aquí, vale? I amb el pic, i les replantem i així... Ai, no, t'he donat una deixada. Algú pot treure un pic? N'hi ha en cofres. Jo tinc un pic, Joan, si vols. Té, Joan. Com es surt dels cubos? Amb la shift. Sento gent rebotada, tio, tot el rato. Pic. Sí, també. És que heu anat al pou? Veus, el Joan... No, Jofre, aquesta no és l'eina. Parla amb el pou. Vaig a fer mal. No, el Joan està rebotat a si mateix. Tot rebota amb el Jofre. Tal qual, eh? Vull dir, quan veig algú que parla, de cop es veu com... rebota aquí, amb el Jofre. Això com s'encén, per cert? Amb els ulls d'Ender, no? Sí, però... Aquest pou, dic. No sé si algú ha vingut aquí, aquesta illa. No. Vengo. Hem replantat el cacau, per tant, si el perdo... Sí, n'hi ha de sobres ara mateix. I encara n'hi ha de verge per allà. Sí, sí. Hi ha un munt de bambús i coses. Heu vist que hi havia ossos polares? Sí. Sí. Estan superxatis. Jo no els havia vist encara. He trobat... Pandas no he vist cap, jo. La piscina azulí. Hi ha algú interessant aquí, Joan? Bueno, no sé, me sembla que seria com l'entrada d'una mina, perquè hi havia carbó. Ah, sí. Potser sí. Ai, que me muero, la que me muero. La azulí es pot agafar amb pedra o amb vidre? Amb ferro, vull dir. Ostres, què és això? Ferro per assegurar, tio. Te la juguis. Bueno, però amb els servers normals? No ho sé, per lo que no vull perdre'l. Uau. El lapis la solia amb ferro, tio. Vale.
Tinc redstone. Guai. Jo estic picant també a prop teu. Més redstone aquí, eh, Joan? No la piquis amb la pedra, que no... que la perds. La pe... sí, es perd el redstone amb la pedra? Sí, sí, sí. Ah, sí. No, no, no l'anava picant, no, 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 no. A un ferro, no? Sí. Aquí té un pic de ferro. Tot menys el ferro i el carbó, si ho, ho heu de picar amb ferro. I el diamant, que s'ha de picar amb el que sigui. Ferro, ferro. Ferro també, eh? No trobo sí, flint aquí, tampoc, eh? Algú té... Lapis lazuli. Ferro? Ah, aquí hi ha un panda! Jo em poso com ara. Abans. Que guais! No havia vist mai un panda en el Minecraft, encara. Joder, tio, m'ho vull molt. Vale, vale. Home, no havia jugat... No mai havia trobat... Sí, no, no, home, no, no. El panda no és fàcil, eh? Jo no, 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 he... no, no, jo tampoc no els havia vist, però que abans havia dit que amb aquella ja estava tot ple. Sí, t'he dit que ara he vist el panda que deies, Arnau. Ah, vale, vale, vale. Em passa que, que... que ara t'enteraves que venen aquí els pandas. No, que... senyors, que... aquesta roca té musgo perquè és una roca de musgo? Oh. Ah, suposo que sí, suposo que no ho veureu. A la illa aquesta amb el Joan. Al final a l'esquerra, sí, no? Sí, la que estic jo, panda. Del panda. On sí. La pedra aquesta? Que aquí. És que, quan craftejas cobel amb musgo la pots craftejar així. És que hi ha blocs raros. Sota aquí, sota aquí, Jofre. Aquest, no... Vale, no petis aquests dos. No sé què són, no sé si són carbassos, que són, suposo que són, deuen ser carbassos, però per ser de carn no petis. Són cíndries, em sembla. Sí, sí, és una cosa que... Cíndria. Que n'hi ha tres? Sí. Ara n'hi ha dos. Vale. La sorra no cau, bueno, encara, encara se'n poden fer. Sí, la però sorra és, sí, és sorra o no és sorra? És roca sorrenca, Joan, eh? Sí, roca sorrenca. La sorra sí que cau. He trobat oro, però ha falta ferro, no? Si us, foteu pel, si us foteu pel túnel aquest aquí, Toni? No sé, ara... Ari? Són, que acabo d'arreglar això. T'he ocupau. Tumbau? Ocupau. Quin túnel? Aquí? Tumbau. Hombre, madre mía, ¿no? Sí. Uy, se acaba de apagar la... ¿Has tret la llum? Yo cuando he bajado aquí abajo había llum. I la del redstone, si le dones un toque. No, no. Uy, ¿ho has sentit, el bicho aquest? O son las pandas, no. Aquest soroll de infernal que acabo de sentir? Son las pandas. ¿En serio fan aquest soroll de mierda? Primero, si le dones un... Ya está, Tony, ya hay llum. Vale, pues estaba así. Vale, vale, vale. Claro, porque si le dones una hostia al redstone... Sí, sí, sí. Brilla. Lo que no sabía que s'apagava de cop. Sí. Hòsties, merda. Jo no porto res per il·luminar, eh? Esteu explorant el... L'illa de davant. L'estem buidant. Bueno, jo estic buidant, literalment. Jo he buidat bastant. He trobat ferro, però... No, jo ferro. Què? Això de ser un camp només de... Què, no? D'extermi. Sí, però ens ha fet el... Fusta a l'incurs. Vale, ens plantem per aquí, d'acord. Es pot aprofitar no sé. La tens tota la illa aquesta, on està ara mateix el Carles, per treure tota la fusta d'allà. Sí, però hem de replantar. Bueno, doncs pues replantem allà, tio. Però vull dir, si fem... Jo faria només una illa de cultius. Està la cosa xunga per vindre a dormir a la teja. Pues, desconnecteu-vos. Home, no. No, home, no. No fem trampes. Ara vinc. Bueno, si no heu de venir, ai, joder, que diuen que fem coses, que per una nit tampoc passarà res. Estic venint. Bueno, és perquè el problema és que són, el, són els zombis, eh? Estic venint. Que surt no d'aquí d'aigua. Home, aigua. Estic venint i porto una mica de mena de ferro, val? Salta. Encara un cor i mig només. Salta sense parar. Joan? Estic corrents per venir a dormir. Que no havies dit res. Per que estava l'aïlla amb el Carles, però estava sota terra. Jo també estava, però he començat a vindre quan he vist que es feia de nit. Hora. Vale, doncs tenim forns ja, no hem fet cap forn, no? Ah, sí, sí. Està aquí. S'està... Vale, doncs afegeixo mena de ferro, vale? Sí. I no sé. Aquí deixaré merda. Ah, també he portat un munt de valles. Tenim alguna planta? Veus? No s'arriba ni a encendre la fusta, tio. No sé, tio, és molt raro. Faré la plantació de valles aquí, vale? Que no hi hagi alguna cosa per evitar que la lava cremi, que és algun comando o alguna cosa, eh? Ah, que hagi ficat el creador del mapa?
Sí. Ah! Sí, crec que ho vaig llegir. Ara que ho has dit, crec que ho vaig llegir, alguna cosa així. Llavors, que estava desactivat el fet de que... S'extengui foc via lava. De que s'extengui foc. Llavors hi ha d'haver-hi un... Entro al flint. Hem de trobar flint perquè... Ha d'haver-hi algun lloc amb flint, és evident. Vamos, ho fan a posta perquè no puguis fer-ho, això. Joder, dice, no te faltará de nada, y lo primero que te falta son el flint, hijos de... Pues tocará buscar. Vale, pues... Pues tocará buscar. Si algú té un pic de ferro, que el vagi a picar... Que vagi a picar el redstone i tot el que hi ha allà, dius. Jo en tinc un, no són... Tinc de pedra. No tinc pic ara mateix, però bueno. Aquí també hi ha vist la Sully. Just a sota on estem dormint. On deu poder haver-hi Flynn? Potser en aquesta illa d'aquí a la dreta? És que jo crec que hauríem de despuntar tota una illa tercera, potser. Epa! Hòstia! Mira, agafo pilotes. Són de bones. M'acabo de trobar un puto escrit. Les illes les buidaria, això, que no les eliminaria, que són biomes, tios. Ho has posat tu, això, a sobre? O què? Aquestes valles. Quines? Aquestes, les valles. No. Aquí, és que aquí pot... Ens hauríem d'anar a un altre lloc, potser. El què? Jo he ficat una cosa en un cofre en el primer que he trobat, eh? No sé si és que anava a un altre lloc, eh? Ah, tranqui. No és això. Hi ha un andam... Hi ha un andamio. Sí, hi ha un andamio. Que estaria molt bé fer-ne amb més. I com es fan? Bambú. Amb canya o bambú. Sí, he plantat un huevo de bambú a l'illa. Ja l'he vist, ja. Perfecte. Va molt bé per posar. Lazuli, or, redstone... I ara és quan moro. Us vaig a tallar una mica del bambú i faig un andami. El de baix no el treguis mai. Ah. El segon per baix. No ho acabo de fer. Ja, però no. No ho facis més. El segon per baix. Hi ha algú de vosaltres a la meva illa? Quina és la teva illa? Quina te l'has indicat? Sí. Sí, el Carles. Carles està sobre meu. Sí. I know it. Ah, vale. Hacien túnels negres, eh? La meva illa, eh? Home, dic que era la seva illa i he dit que no he vist el nom enlloc, jo. Pau, una puta, cabrón. No, espera. No, ara posa el cartell. Ja t'ho posa aquí, ja. Us heu repartit les illes? Alguna pollada per l'estil? No, s'ho està inventant. Jota, fio. Per meva illa, vull dir... La meva illa és aquesta, on hi ha les animals i les plantacions, què us sembla? Vale, doncs cada cop que feu servir un pont heu de pagar pallatge, vale? Per meva illa és Deixo aquí cacau, per si voleu fer cookies. Quin cacau, tio? Vale, cacau anavellau. Ah, perquè és Smooth Sandstone. Cookies! Cookie. Però són Rainbow Cookies o són cookies normales? Cago en la puta. Cago en la puti. Me'n vaig a l'altra illa perquè aquí m'han fet fora. On tenim els fogons? Els forns? Hi ha algun pa allà? Un forn. El forn, no. Una de piedra. Si ets de la manca, es noti. Ara vinc, espera. On està el puto flint, tia? Ui, tenim un forro. Tu. Tenés una zorra. I una ovella que m'ha fotut una taca. Quartz dirt. Ah, això és el que s'ha de barrejar amb d'allò. Italiano. Cuando llegue a casa. Te mereixo. Ojo, diamants. Ah, hi ha melon seeds, sí. Pues no, he trobat argila, tu. John C. Merda, tu madre. Jo no he sortit. Vale. Bé, em faré una espasa que m'està donant per cul. Què fa aquest soroll raro? No sé, però sembla que algú s'estigui acariçant amb el tangle, tio. Què em feia soroll raro, tio? O un recarraca d'aquells.
tots coneix suïcides? Tu pots conèix suïcides? I suïcida quan es tira al buit, eh? Sí, és el que estan fent. Al buit? No sé, però que se'm estan morint tots els putos conills. Perquè avorreixen les cries si fas casa, si els toques. Hola. Hola. Hola, hola, hola. On hola. Estava el... Aquí estan els fons. Hòstia, n'hi ha més? Ho faig. Opa. Pues creo que llegó al fondo de una de las islas y aquí de Flint nada. Pitiflin, pitiflan. Sí, porque llegó, hay agua debajo y si hay agua debajo significa que ya estamos abajo. No estará... Ni Flint ni follas. No estará... No habrán necesitado un cofre, ¿no? A la... Es que pues, necesitas algún cofre para alguna banda, ¿eh? Sí, yo creo que sí. Pero... Sí, només buscant haurem deixat algun cofre en algun punt, eh? Vaig, no hem mirat tots els... totes les parts de dalt dels arbres, que potser hi ha... No sé, he donat moltes voltes, però sí que és veritat que potser no ho he vist tot. Jo, de fet, vaig a mirar aquí a les pedres aquestes que hi ha que tenen molsa, que són una mica sospitoses. Yo he mertat esta isla, l'he vaciado un poco por dentro y no he trobat una merda. Jo vinc amb... 3 paquets i mig de lápiz i lazuli. Quan sabes que a dir de Winston? Em sonava estraperlo, tio. I ja fila en algun puesto? Sí, aquí. Tengo con 4 cartones. Jo deixo l'argila, deia de la hot sea i me deia... Ai, ah, mira. Ui, sento en Beco, Carlos. Volia pals. Ai, pues mira, justament els pals és l'únic que no volia deixar anar. Joder, tio. Agafo dos i els torno a deixar. Tio. Ah, igual, ja està. Tinc entorces. Putes entorces, on estan? Aquí. És l'únic que volia. Aquí és la cua del... Paro. On està la barca? Mira, cojo la barca i me voy a buscar. Ah, us ha gustat la barca. Acabo el charcoal? Ah, perquè has fet això. Sí, no gasteu carbó por si. Aquí hi ha carbó, Joan? Ja, però... I aquí hi ha més carbó. No gasteu només carbó vegetal. Vale. Que no sigui demanin per alguna pollada. Heu descobert com funciona això, el tema de comprar i vendre, i l'hora d'aventures aquesta, i com va això? No. No. L'hora d'aventures. No. L'hora d'aventura. He descobert com va. El botó aquell no fa res, el hoop aquell no fa res, no? Fins que no trobem el Flint per fer el portal al Nether, em sembla que no és res, eh? Ah, malament. Per lo que hauríem de buscar bastant. Deixo pics per aquí. Ja pot tenir la fusta del mateix culo, tio. On te va la petita l'azulí? Ha hecho los barcos, gilipollas. Os dejo otro barco por aquí. Bueno, señores, hay espadas por aquí. Me llevo una espada normal y me voy al explorar. La pieza de lazuli, oro, pulos. Ahora. Os dejo todo por bien. Aquí hay boletos. Me cago en la puta, tío, con fos la diorita en gravel. Yo, sí, eso pasa mal. Llamamos papagayos por aquí, de mierda. Papa americano. Hombre... Està ple de ferro la illa on estem, tios. Aquí una vella. Me rebota l'àudio. Jofre. Que jo no soc. Que ho hem mirat, tio, i què passa amb tu, tio? Però diu que no ho és i és que no ho és, home. Encara que hi hagi proves que ho demostren. Jo crec que el grave... El gravel està aquí, eh? Hi ha zorros volant a l'aire, tio. Ah, no estan nedant. Mira-los. Què? Jo crec que el gravel estarà en aquesta illa que està com... Que sé, com si siguessin uns aiguamolls, saps? No sé. A l'illa de gel no crec que estiguin, no? La gel no, això que és com una pseudo-illa. La que està aquí amb colorines de colors. No sé, estic tornant enrere, perquè... Quan estan les tortugues té tota la pinta de ser que està el gravel allà. No sé, són les tortugues, però bueno. En una que és una illa que està mig enfonsada, que hi ha una... Que bàsicament només hi ha... Ui, merda, que m'he enfonsat. Hi ha dos obres i una terra que només... Aquí? Aquesta on t'estic, sí. Jo aquí per forat hi ha un munt, eh? Algú ha fet aquest forat abans? Jo? Ah, vale, has fet tu. Jo he foratat un munt.
Bueno, diré que estàs, on dic jo. Pues la illa que està enfonsada. Has picat ferro aquí, perquè hi havia ferro aquí. Sí, a la illa que està enfonsada ha sigut tu, Carles. Jo estic en una illa enfonsada. Hi havia ferro suelto, eh? Vale, perquè els conills es maten allà. Però qui és el cabró que... No, no sé si estem a la mateixa illa, eh? Jo estic aquí a una illa... On t'he deixat el barco? Sí, pues no, però no sé on estàs, no et veig. A dalt, a dalt. Ah, vale, vale. Pues aquí... Aquí s'han entrat jo i he vist que fora de Valterra i... Vale, pues si has picat tu el ferro, n'hi havia baix que estava suelto. Ah, pues no l'havia vist, vale. Pues no sé, anem a alguna zona. Aquí, no, s'està fent de nit. Aquesta illa de l'Arnau no hi havia res. Collons, de què, de cova, això? No. Anem a sopar-la. En principi, no? Com barco, en principi, Aquí hi ha llames. Hem vingut a la illa de les llames? No. Sí. On estan? A la dreta d'on hem aparegut al principi. Ara aniré a mirar les llames. A veure si allà hi ha algú. Sí, com faig o si faig. Jo he anat ja. Ostres, s'ha d'anar a dormir ja? Sí. Sí. Sí, nena. Que estic a sota vostra. Picant. Hi ha un llit de sobres, eh? Si algú se'l vol emportar. Sí, sí. Si se'n poden fer, vull dir... Ara ve, encara ve. Espera un moment. Un poc més de llum, que si no tindrem sorpreses. És de nit. És tot fosc. M'estan haciendo meque-meque. Qui falta? No sé. Jo. Arnau. Que s'ha anat a dormir de veritat. I el Freedan. Falten tots, eh? Jo estic dormint, eh, nen? Ah, doncs no paguen a dormir tothom. No et veia. No està tothom, l'Arnau no està sobant. Que jo estic... Arnau. Què? Sempre veu la barca, trigo. Vale. Vale, ara ja sí que està... Falta algú? Algú que estigui... que no estigui connectat? No sé. Mira, ja ha connectat. L'Oriol no té cascos, està jugant? No, no, ja ha connectat. L'Arnau, el Jofre, el Ventura, el Carles, tu i jo. Però és que hi ha algú que no està dormint. Esteu obrint cofres, cabrons. Doncs és tu, cabrón. Arnau estava obrint cofres. Sí, perquè m'ha saltat del llit. Pensava que és que ja s'hauria fet d'ahir. A veure, per favor. Hi ha algú que no està dormint. Ah, s'ha fet de... Però Arnau no dormia. No, però jo m'havia estirat, eh? Sí, però t'has d'esperar que es faci de dia, tio. Que m'ha saltat del llit i dic, ah, pues mira, serà que ja està. Pues te l'he fotut un clic, no ho sé. ¿Dónde coño dejo la barca, yo, ara? Que te meto un meco. Mi barca. No, tu jo no eres. L'has dejado... Me l'he fet jo expressament, amb pome fort. Puta. Vale, s'han d'il·luminar aquestes coses. Ja, hòstia, merda, que han... És que heu tardat massa, ara, en creepers, tio. Però jo que t'està dient. Au! Au! Em mata. Jofre, que estàs distret amb l'Instagram. No. No, poco. Ves que t'ha agradat. Mira, jo he estat a aquesta platja. Què t'hi jugues, aquesta ara ja inicial? Si no m'equivoco, també. Ja està fet expressament perquè t'esconnectis. De què parles, Antoni? De la grava. Però on està la grava, tio? No, és que segur que està... M'hi jugo a algú que està a la lliga inicial, tio. Sí. Però on? A la lliga inicial. Bueno... Ja hi som, que no foteu vídeos! He trobat 3 diamants a sota l'illa principal. Repressió. Quan dic principal, refereixo on estem, eh? On estan els dits. Aquí hi ha un munt de lloros i de llames. I la grava com s'aconsegueix? Amb pic de pedra i ja serveix? Amb pic res. En tot cas, si vols anar més ràpid, amb d'allò. Amb una pala. Amb una pala, collons. Però no volem la grava, volem el flint. Bueno, però amb una grava la pots plantar i replantar tantes vegades com vulguis al terra i la recuperes i al final cau el flint. Heu excavat a la illa del panda? Vaig a la illa del Han. Hola. Sí, del panda hem anat abans. Ja ho he excavat. Bueno, hem anat una vegada. He fet un túnel, però he deixat al descobert tot el redstone, oro i tot això. S'hauria de fer un pic de ferro i seguir picant. Això és grava o és diorita, tio? M'hi passo. Crec que és diorita, tio. Hòstia puta, tio, que surten zombies del túnel. Jo no veig ni diorita, siquiera. O si la pico no em dono compte.
Muérete, hijo de puta. ¿Qué palmes? Sí, que es blanca, tío. Me cago en la puta. No, no voy, no voy a iluminar al Furat. No. Genial. No, yo he iluminado a mí, que al Furat meu, eh. Però no, el, jo, el, al del panda no. Al pandas no estava il·luminat perquè no portava antorxa. Lo mismo, al del panda res. Esteu parlant en sentit figurat o com va? Què? Això que esteu dient d'un Furat és no, parlant és... en sentit figurat o...? Vale, hi ha un cofre... No, hi ha un cofre figurat. No. Si trobes un cofre, destrueix-lo si no hi ha res, Jofre. Sí, no, no, perquè era... m'he trobat alguns que no... Hi ha una passarel·la sota l'aigua. Sí. Hi ha un creeper... Hòstia puta, tio. Tres zombis, un creeper, però... Què deixo, tio? No hi ha una merda, tio, aquestes putes illes, tio. On està el puto fill? Pedres precioses i merdes per l'estiu, on te les hem... Ai, creeper, merda! Cau en la puta! Què passa, loco? No, tio. Hòstia, els creepers no destrueixen res. Ah, no? Ha explotat entre els cofres i el llit, el creeper. Que no sigui que aquella illa és indestructible. I haguem de muntar el portal del Nether o no crec. No, és que em sembla que els objectes no poden ser destruïts per explosions. Per evitar que els perdem. O per res. Ni per incendis. Puc mirar-ho a veure si ho desactivo, això? No, home, no cal. Collons, tio. Tampoc no cal anar a amotinar-nos contra nosaltres, no? Mira, això es grava, tio! De jugar en hardcore, joder! Tampoc et grava! One life! A sota del carbó ja grava. Allò es grava. De quin carbó? Del que... Del Carles. El que es grava? Això aquí baix? Està sota el carbó. Però on esteu? A l'illa principal. Què és el que he dit? Hòstia, diamante, eh? Hòstia, diamante. A l'illa principal, però on t'estic? A sota... El forat està picant. Oi, hola, Daf! Però no cau res, de Flynn. Ja, però s'ha d'anar traient i posant. S'ha d'anar traient la grava i posar-la. De puta, no sé què ho he dit, eh? S'ha de forçar que surti el Flynn, no? Sí. Oh, mira, hi ha Flynn. Ja tengo Flynn. Vale, puja't amb la grava, sí, això. Pots pujar o...? És que aquí hi ha algo important, no voldria perdre-ho, que hi ha diamant per picar més endavant. Bueno, però podem deixar aquí i ja vindrem a buscar, tio. Sí, sí, però vull dir que no vull tapar-ho. Vull sortir per una altra banda, sense tapar això. L'aigua aquesta és de fora, no? Pica el diamant. L'aigua principal? Que no es pot picar, que no tinc pic de ferro. L'aigua o què? No, picant avall com un boig. A veure, et vaig ficant fusta i surt. Fica'm fusta, please. Hòstia, estic ficant slabs. Vale. No em tapis el... Vale, doncs no tengo más, pico. Tens pic, tu? No, jo he vingut un de fusta. Jo sí. No volia tapar això, però bueno. Tapem-ho de... Surt. Ja, però és que... Tapem-ho de... Puja. Ah, vale, gràcies. De què és el pic? És normal, me cago en la puta. Ah, que havia de ser de... No, però si hagués sigut de ferro, hagués pogut emportar-me allà el diamant. Un moment que vinc. Potser ja m'envien diversos diamants aquí, i a part hi havia redstone. No us veig els vostres noms, tio. No sé exactament on esteu, eh? Realment no veig on... On estic jo, a baix. A l'illa principal. Ostres, que ja la palmo, tio. A l'illa del hub. A la segona. Mira, hi ha dos diamants, per lo menys. Aquí hi ha Flynn, eh? El que passa és que a mi no m'hi cap a l'inventari, em portat els tubos, aquestes coses. A mi en cap coses. On està el Flynn? Jo crec que ja el deus haver agafat, deus tenir més d'un. Tinc dos. Pica'm aquesta illa, piquem aquesta illa muerta, tu. Pia't la grava, que no desaparegui. Que estic picant, i a mi no m'hi cap. I ens l'emportem i fem el trapell amb la grava aquesta. Home, aquesta illa és bastant profundeta, eh? I esteu, us queden... No, però estem arribant a avall ja, crec, eh? Ah, estic a l'aire. Sí, esteu quasi avall, eh? Ara quan arribi el Joan amb el pit de ferro, ens emportem el diamant i el... Pico! I el lapislazo li queda també aquí. Em podeu guiar des dels llits com es baixa? Se'ls torna a la... No, a l'illa principal, perdó, Joan, és que no ens ho he explicat. A l'illa on hem aparegut al principi. Al principi, tio. Ah, és que...
Ja m'he dit que jo considerava l'illa principal on t'apolles estem. Sí, sí, m'he equivocat jo i per això t'he dit, per tu dic que... Disculpes. Que jo he dit principal i per això potser s'ha liat. Jo surto, eh? No em tapis, eh? Tens un... No, doncs un segon, que deixo tota la xusmada que porto al damunt. I vinc. Vaig a deixar farda per allà. Hi ha algú de menjar fet, noi? Jo no en tinc, tinc dos pans. Hi havia pa. Si no, vaig a recol·lectar i vaig a fabricar més pa. Bueno, si tenies preocupació pel carbó, Joan... No, no, que va, aquí ja en tinc. Ja, però que no sigui que demani un bloc de carbó i només es pot fer el bloc, em sembla, un carbó normal. Sí, això mateix, no ho deia. Aquí està el tema. Vale, sí, sí. Jo potser faria un cofre amb les coses susceptibles de... És a dir, on estava lo del llit aquell de llana i tot allò. Sí, a davant hi ha d'haver una illa, em sembla. Hi ha una amb conreus i tal, sí. Ah, vale, baixa per aquí. Sí, baixa per aquí. Baixa-se. Fica... Carles. Sí, a veure. Maxi. Fico el lápiz. Ui, ja n'hi ha el lápiz que hi ha, eh? Ah, coño, que aquí també hi ha... Un diamante, un redstone... Bueno, hi ha bastanta redstone i diamant, eh? Ui, esmeralda, també. I lapislàzuli, joder, hi ha un munt de coses aquí sota, xato, eh? Hòstia, ves, tinc... Aquí també hi ha esmeralda. Ah, mira, sé que picaves tu. No serà la isla, no, esta? Mira, més diamant, em sembla, eh? Igual aquella illa és la... Bueno, igual aquesta illa ja es donen per fet que la desmuntaràs. Sí. Ui, i tant que la donen per fet que la desmuntaràs, perquè hi ha aquí l'oro i el moro. Espera, vigileu. Pregunto, qui ha plantat les sweet berry? La què? Les berries, qui les ha plantat? Jo malament, segurament. Amb su puta vida. Sí, perquè si fas tres files no pots aconseguir mai les del fondo perquè comences a fer mal. Sí, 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 ho he fet malament, ho he fet malament. Me les peto, eh, la primera fila. Sí, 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 planta-les com vulguis, les he plantat a la loc. Sí, planta-les de manera que no ens matin, a poder ser. Sí, correcte. Però m'ha donat bastant pel cul. És que si no te suïcides. Ai, vale, vale, tranquilitos. Has picat algú de diamant, tu, Joan? Sí, porto dos de diamant. Vale, perquè hi havia diamant per aquí que no me'l deixi jo. Estic intentant que la corrent no se m'emporti. Pues tapa. Jo quan he forat... Quan forado ja ho tapo. Ja t'ho porto per cul. Ja, però és que he picat al borde i aquest sí que no el tapo. Quants diamants has aconseguit, tu? Hola, i aquest soroll? Hi ha sorolls randoms del joc, eh, Jofre? Ja, però jo no tinc la... No, he sentit com a oscuro. Fa molt bé, eh, Toni? Són sorolls randoms del joc, també. Tinc comprovat que quan se sona un soroll random d'aquests en plan... És que es spawneja un bitxo a les proximitats. Es spawneja un enemic, vull dir. A les profunditats? No, no, a les proximitats. Ho tinc comprovat, eh? Le pueden ir dando un poco por el culo, no, Joan? El què? El carbón. Ah, bueno, jo l'he pillat, però sí. Sí, però tenim un stack i mig o algo així de carbón normal. Està ple d'aigua ja, però jo crec que no hi ha nada más a esta isla, no, ja? O almenys res que sigui totalment primordial, ara mateix. Vigila que entren ofegats, Joan, diria? Sí, surt. Sí, sí que no t'han sortit. Us he ficat passarel·la per si voleu tornar. Vale, perfecte, doncs agafem la passarel·la i fotim al camp. Quants diamants has aconseguit? Jo he aconseguit un 5, em sembla, eh? Dos. Pues mira, 7 i 3 que teníem o no sé quants, tenim 10, diria, eh? I dormim ràpid, no sé, que comencen a spawnar ja bitxos aquí. Qui falta? Jo estic dormint. Ah, vale. Vale, on està el cofre con los diamantes i estas merdes que us guardo? És la partita que ens queden al davant. Vale. No, aquí n'hi ha de mans. Ja l'he vist la Zolina. Estan aquí, estan aquí. Espera, que els porto cap a l'altra banda. Vale, i ja els he ficat jo, els meus, eh?
Photoshop. Ah, i la... Ai, no, merda. La pell de conill ha tret d'aquí, fico les... Sí, la canta de conill també me l'emporto, eh? No pinta res. Vale. Mira, aquí, aquí una esmeralda suelta, la agafo i la fico aquí. La cadena fora. Suelta. De mogut, i la pedra tampoc pinta res aquí. No. Vale. Aquest cofre del costat, com a molt, hi ha oro. Això, l'oro encara seria algo important, però això no. A veure... Com ho podem fer, això? Vale, doncs... Pues, pues, ara... És ferro i flint per fer el metxero, no? Sí. Sí. En horitzontal. Sí, en vertical. Heu el cubo de lava? En diagonal, vull dir. El cubo de lava hauria d'estar... Hi hauria un cubo de lava ficat per alguna banda. No sé on. No, no, però... En aquests cofres. Sí, potser algú... En aquest cofre petit. Un cubo de lava. El cubo de lava l'heu tret d'allà o no? Si no l'heu tret és que s'ha de tornar a... Estava allà al portal. No, aquí no hi ha la lava, eh? Ah, sí, no? Sí, sí, la lava portada, sí, doncs. Que hi és, sí que hi és. El que no hi ha al cubo. A veure, però... Sí, sí, però això és normal. Me l'emporto jo. A veure, on està la lava? Aquí. Està metida. Aquí, doncs. La guardo aquí. A veure, senyors. Pica això i fica-ho bé. Fico maco. Qui m'ha ficat això aquí? Ah, hòsties, què estaves fent? Ho sento. Anava a fer estava decorant. Sí, ara, vale, sí, sí, correcte, això és el magatzem. Sí, estava ficant la paret per decorar i ficar els cartells. I anava a ficar els de fusta. Senyor, vale, aneu aquí. Doncs fes-ho... Aneu. Ho fareu un... Ja puta, aquí ressona, tio. Treu-ho i posa el que tu vulguis. Ja vale. Hola. És el puto pegajoso, tio. Està bé, però ficar-ho un... Jo ja ho he dit. Ah, bueno, nada, anava a fer dues files de... Dues files tu, de... Va, tenim pel cul, ens avisaràs. De cofres. Vale. Vull ficar dues files de cofres així en recte. No! Hòstia! Molt bé. Sí. Acabo de morir. Sí, vertical... Jo és que m'he buidat, tio, abans d'anar-hi. No em fiava el puto pèl. Sí, la idea és sempre vertical. Clar, però jo no em pensava que caguéssim al buit, sí, saps? Dos piles, com ho teníem un altre server. Fico un parell de cofres. És Nether, per sort, el cub de lava no necessita per res. Voy. Hòstia, el casco de tortuga, tio. Pues això sí que no portem buidat, eh? Però tinc puto espai a l'inventari, com puc tenir... A la merda, puta merda, fora, no vull res d'això. Una puta. Jo també, quan vaig a veure el Nether. Senyors? No, aneu a morir. L'única solució és anar amb un cubo i amb un cubo de... No, pots fer-ho. Anar-lo col·locant d'un en un. Cada cop abans de caure. En sèrio? Vaig a morir. Però deixeu les coses al cofre, Joan, del d'entrada. No, sí, no tinc res, no porto res. És que... Porto... Callem al buit, tio. Que bueno. Mira, que deixem aquí, agafo un bloc de... De terra i el col·loco. M'he mort i no l'he arribat a col·locar, tio, el bloc. El bloc de què? I tampoc. Que volem col·locar bloques per no caure. Per no caure. Sí, és l'única opció, Joan. L'aigua s'evapora, Joan. L'aigua s'evapora, eh? Ah, vale. L'altra solució és ficar un llit i dormir. He deixat aquí... Un slime block. He deixat aquí terra jo i fico terra tot el rato. Que heu plantat arbres junts, 4 de noros culo. Perquè creixen més grossos. No puc col·locar-lo, tio. Jo tampoc arribo a col·locar-lo, tio, eh? Què podem fer? Que puta, tio. En sèrio, és així de cutre, això? Ens estarà matant. Ah, espera, també se m'acudeix de col·locar... Scaffoldings aquests. Sí, però els perdràs. I són més necessaris, tio. Bueno, però es podem craftar allà, tio. Ah, collons, hi ha un cofre aquí, me cago en la puta. No entenc per què caic, perquè si jo apareixo al portal i no camino, no hauria de caure, no? Ja. No apareixes al portal, apareixes un cúbul davant del portal. Ah, hijos de puta, no sé que apareixia al portal. L'he ficat. Les puc ficar? Sí. Jo no puc ficar cap bloc, tio. Ara estarem un bloc menys de caiguda, no? Perquè estem caient tot el rato pel mateix bloc. Senyors, ja ho vaig fent jo, si voleu, no passa res. No, a mi m'és igual suïcidar-me, també. Com merdes es feia el escafó? És que no caig al mateix lloc, a sobre. Que puta, tio, que m'han fet estar... No, per què ho he deixat aquest forat aquí? Quin forat? La puta. El de la base, tio. Hi ha un forat a sota la base i... Hi ha forats just a sota els llits. Jo me n'he trobat tres, he baixat per un i... Collons, però no te veu.
Ui, l'he liat. I l'escafolding de merda, tio? No. Fantàstic. No fa, es fa amb bambú, oi? Però se li ha de ficar alguna cosa més? Ah, ningú se'n recorda la recepta del... A veure, ah, string, collons. Bon. Però que l'escafolding no servia per res, tio. Per pujar després, però bueno. Això és lo de menos. Heu aconseguit baixar sense morir? Ja estic viu, a baix. Sí? Com ho fas? Pues he caigut amb un d'un dels blocs que he posat. Però ja no he caigut, tio. Jo estic caient tot el rato. Tranqui, és que ara he vingut amb no sé quants de blocs de terra i ara ja puc fer unes escales fins no, i tot. No, terra... Bueno, jo t'anava a dir que vinc amb slab, Joan. Jo només he arribat a caig. És que aquí només tinc dirt, és el que hi ha. Vale, no hi ha... Hola, Toni. Hola, m'he caigut al dirt, en principi. No hi ha portal. No hi ha portal. No hi ha portal per tornar. Com que no hi ha portal? S'ha de buscar. No, no hi ha portal. Això és que ens spawnegen en un lloc indeterminat per comandos. No hi ha més tuties. En sèrio? I com tornes? Pues igual hi ha un portal a alguna banda, l'has de buscar i ens... Com ho feu per caure i morir? Joder, em caic a la teva terra, Joan, i no hi ha manera. Però com no ha mort el Joan al caure a la seva terra? Si jo caic a la teva terra i no hi... Ja. Com ho has fet per no morir tu? No ho sé. Jo estic caient a la teva terra i m'estic morint. Fica la més alta. I si entro acuta, Estic en ello. M'he caigut a la teva terra alta. Sí, també. Terra alta. Fica més. Però és que, a veure, no té cap sentit, tio. Igual t'has de tirar l'armadura o alguna cosa, no sé. T'estic portant terra, Joan. Almenys vas poder tenir més terra. Ets un dirt. Un sucio. Jo caic a la terra i mor igual. El Joan no sé com ha sobreviscut allà. Jo crec que... No sé, sense armadura ni res, Jo crec que has pillat lag. Amb un buc o algo. Has pillat lag o algo i no t'ha matat. Pot ser. És que no... Ui, estem caient més amunt. El Carles ja està viu. Sí? Sí, ja estic viu ja. No, però si tinc caus a sobre, l'aliaràs. Ai, merda. Ens hem baixat una miqueta, si això, no? Podeu fer una... S'haurien de fer millor les escales. Les he anat fent a mesura que pujava i és una merda. Carles, tu, a mesura que baixes, que serà millor. No és tan fàcil, però sí. Perquè no porto blocs de terra. Si me'ls haguessis donat... Ah, tinc 30 i alguna cosa aquí, així que... Porto alguna cosa? Agafo un parell. Terra. Terra? Si et mors... L'hauríem de canviar per cobel. No, perquè si et mors... Sí, però... O porta cobel, però si et mors la recollirem nosaltres. No portis cobel que no tinc pic. I és una merda treure-li i posar-lo. O porta cobel i un pic. I mora. Sí, total, ja et moriràs i ja m'ho donaré. A veure, tinc 5 de cobel aquí. A veure, baixo en terra. Terra alta. Aparteu les criatures. Terra a la vista. Ole! La terra al buscador d'internet, no? Sí, no? Merda, he escoltat un gast. He arribat. Però és que no hi ha portal. Ja. Hòstia, aquí em mato, no? Si baixo? Segurament sí. Per això estic intentant baixar jo, però... Joan, fes-me escales o alguna cosa. Sí, que aquí morim, Vale, on se... Tiro dir. Se baixeu aquestes escales, no, però on se va? Em queda molt poca vida. Cau la puta el gast. Heu pillat tot, no? El que hi havia per aquí. És com no us moríeu. Però com tornem? No podem tornar. No sé, amb il·lusió. Mare mia, és una locura, això. Hem de buscar el portal de tornada. Hem de buscar el portal de tornada, quina gràcia, tio. No m'ho esperava, això, I sense pic cavall, saps? Ja, però tu imagina't que ara vens aquí en single. Ve com es full equip, saps? Sí, full equip. Bueno, també us dic... També us dic que si haguéssim fet una... alguna història de, jo què sé, de vergança, saps? Si haguéssim fet alguna... Una història de vergança? Alguna merda. Porro? No. Està comprat el foc. Els conills per alimentar-los, què els hi fa falta? Bastant gana, no? Pues una bona polla. Boom. No sé vosaltres, però jo no veu ningú portal, S'haurà de buscar. No, veig cobel allà. On veus cobel? Allà flotant enmig de la putanada. Veus cobel allà? I si anem cap allà? Ah, on ho veus, Joan? El cobel? Jo el veig. Aquí al costat del nostre dirt. Quants xungs tens? Al costat del nostre dirt? No, jo no veig res. No hi ha cobel, Quants xungs tens? No, que va, però està aquí al costat. Passa una foto per al grup del miner.
Ah, això no és cobel, això que està flotant a l'aire, és sol sand, eh? Ah, és sol sand. Que hi ha dos blocs sueltos, no? Sí, sí, sí. És sol sand, és sol sand. És sol sand. Pugem per aquí a veure si trobem alguna merda. No sé, és com una aventura superloca, eh? Ir al Nether, ui, un slime negre d'esos. Sí, sí, sí. I torna com puguis. Torna com puguis, és que és tal qual, ens han deixat tirats aquí, eh? Ah, teniu alguna de menjar? No. Sí, dos pans que portaves. Ah, vale, tu, sí, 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 sí. Oh, i Soul Sand. Ni us acosteu a la Soul Sand. Bueno, jo l'estic travessant, eh? No s'atisba el portal en ningú sitio, tio. Hijos de puta... Hemos sido engañados. ¿Es un camí de Soul Sand o...? A ver, a Hellboy, que estàs tu puta casa, ¿dónde vamos? A què collons havien de vindre al Nether, per cert? No sé, en principi això no hauria d'haver passat, no? Vaya, que potser no havien de vindre... El què? Jo crec que sí, que això està pensat perquè sigui així. I que t'espagui per aquí, no? En plan, vinga, encuentra-lo. Pues per afegir dificultat. Com has d'encontrar un portal al... Ah, que sigui d'exploració, saps? Al random. Ara dormim. Sí, ara venim a dormir, tio. Ara venim a dormir. Però al random, saps? Exploració sí, però... Tens fusta per fer un cofre i deixar coses que potser siguin importants, Joan? Jo no porto res, sí que... No. No he portat... No he vingut amb fusta, jo? Tinc slats de fusta, no sabeix per res. Mec. No sé, tio. Si tu estuves en el Nether, ¿dónde estaria tu portal? No, no, la pregunta és, si tu sigues un fill de puta que fas aquest puto mapa, on te ficaries el portal? Va, d'un creeper. On ficaria el portal? Sí, sí, un pues, creeper, Jofre. Pues el ficaria... Són bones últimes paraules. Aguanta, que al mig de la fortress. Ja. Va, les estructures no... I si intentem mirar a prop on hem caigut? Allà no estava, però potser estava al pis. Hòstia, puta. Allò, eh? Potser estava a la part de dalt d'on hem caigut, saps? I com és que tinc pedra, ara? I caiem pel forat, perquè potser ja quedem de molt més amunt i hi havia... Ah, clar, igual està dalt i està bloquejat. I per això spawneges més a baix. Potser és el bloc del sostre o alguna cosa. No costaria res mirar-ho. Potser que les coordenades del... Ah, perquè... Tornem al principi. El problema és que hem construït on ens ha sortit el pene. Sí, claro. No passa res perquè es connecta, de manera natural. Bueno, de manera natural. Però es genera... Jo estava pensant per fer-lo en un lloc concret i ara estem a Cuenca, d'on el tio es pensava que apareixeria. Però no té cap sentit, això. Però... ens han llegit totes les regles? Ara és quan llegiu les regles del portal del Nether i estem en la mierda. Se tienen que hacer en estas estamos coordenadas. Estamos a 8000 de distancia, ya puede ser, ya. Para completar el mapa será esencial construir el portal Nether. Encontrar las obsidian en las tiestas ocultas para las islas. Puedes comprar cubos de lava en el mercado. Sí. Vale. ¿El mercado dónde está? Vale. Buena pregunta. Hasta luego. ¿Y todo esto para qué? Me perdó. Y activar el portal para el final. ¿Es posible comprar los libros de la coordinación de las estructuras? El área boss consta de habitaciones. Yo qué sé. Para la izquierda, ¿no? Yo creo que prefiero suicidarme y tú no pasas por el portal ahora que pasa, ¿eh? Vale. Adiós, mundo cruel. Yo lo he trobat, ¿eh? ¿Dónde hemos comenzado? ¿Sí? Sí. No, sí. Pues yo también. Adeu. No! Porta algo interessant, com fusta i per si volem fer alguna cosa, no sé. O menjar, porta menjar, perquè jo m'estic morint, eh? Així, encima tendré que hacer de recadero, saps? Coño, encima que te suicides, pues aprovecha. No he suicidado, me he caído sin querer. Sin querer evitarlo. Saps trobar-ho, Joan? Ara te mando les coordenades, un segon. Bueno, intentaré... No sé on està mai. No sé si he fet la F3, tío. On estàs? Menys 6, 1. Menys 6? 1. Pensa que la del mig és la Y, eh? Ja. Porto uns quants pans. Estic a Cuenca de tu, tio. Coño, jo porto uns quants pans. Antoni... No, 70-89. Hasta que gustad, això, tío. Bueno, ya, pero en cubos no. Vengo a suicidarme, eh. Vale, vale.
Vale, vale, hola, pues no. Vengo a suicidarme. Cuidado. Uy, estic a quasi la merda. He portat 7 pans només, eh? Però menys d'una piedra. Toma, un par de panes. A veure si amb un, vale. Amb un par... He portat pins. No, no estarem pics. Vale, hem caigut d'allà dalt. I si està allà dalt de tot? Ja, és la... La juguesca. Bueno, vaig a veure què. Mira, passa, vale? Saps què podem fer? Portat... No, fem-ho bé, fem-ho bé. Té un munt de cobel, eh? Venim per aquí, pugem per allà, que hi ha menys lloc. Saps? Ho dic per no fer aquí una pujada... Bueno, anava a fer una pujada loco de cobel, a veure què passava. Ja, però si volem pujar dos, hem de fer dos pujades, saps què vull dir? Prefereixo picar per aquí. Veus? Aquí en plan... I pujar pel techo. I pujar pel techo, ja directament. Bueno. A català correcte, passa'l. Ai, ai. Parla sense vergonya. Parla llibertat i per començar... Parla en català. Ah, però vols anar a dalt de tot a veure si podem pujar a si això té sostre, no? Home, podem anar per coordenades al menys 6-1, que és el que ha dit el Joan. Ai, cabron. Bueno, nois, em desconnecto. On te vas? Vinga, vagi bé. Apa, adéu. Saps quan descobrim que sí que s'escolta bé, no? Opa! Sí, que són... Encara estan llegats. Mira-lo, s'ha quedat aquí només per veure si rajaven d'ell. No, vea... Tot el camp, cabron. He desconnectat el Minecraft i ara vaig a desconnectar el Discord, collons. Apa, adéu. Adéu. Objectius, vale? Completar cada missió. Els brothers de mobs, animals... És altíssim, eh? Obtenir el Mission Shop Reviews, obtenir el Devotion Records... A veure, en teoria... Aquest mapa diu... Aquest, a la descripció del mapa és... Also usable for servers. Teleporters work for all players in the server. Ah, podem fer un barra spawn d'esos? Barra TP? No, però ah, que hi ha teleporters. Que hi ha teleporters que en teoria funcionen. TP Freeman, no? TP Muerte. No, que en teoria hi ha teleports dintre del joc. Que per tu és un botó i et teleporta. Ah, sí? Pues aquí no funciona nada, ¿ves? El del hub aquí no va, ¿eh? Que el hub era un teleporter... El hub era un teleporter i no va. Jo potser ja... Merda. Tiraria línia recta. Notes. I si pugem amunt, així, en línia recta, si pugem amunt, teixo això. Si vols, jo tiro recta per aquí, ¿vale? Faré una mica de hueco perquè... Ah, bueno, no, si vols pujar, tio, no sé. Jo és que crec que ja estem bastant endavant com per poder, no? No sé. Vale, intentaré pujar amunt, a veure què passa. I quan estiguem al menys 6, menys 1, comencem a picar en quadrat, a veure si trobem alguna cosa, no sé. Començo a pujar amunt. Molt bé, en vez de fer servir roca de Nether, he fet servir Soul Sand per pujar, molt bé. Genius. Hauria de ser per aquí, eh? On t'estic? Si hi hagués algú... Sis. Merda, el que hi ha és lava! A quina altura has arribat, Toni? A 99. Però moro. Carles, vine a pillar-te les coses que et porto. He tapat la lava, però... El fuego me ha vencido. Menos 6-1. Sí. Però hem pujat per un... voleu que porto? Porto menjar o què? Porto menjar i pics per un tubo, tio. Sí, perquè jo tenies aquí un pic de ferro que l'he vist ara a l'inventari i ha anat bé, però... I porto fusta per si hem de craftejar alguna cosa. A veure, què tenim per aquí de menjar? Vale, saps el que he trobat picant amunt, Antoni? Què? El sostre. El bedrock. He tot el bedrock. T'has trobat, no? Sí, no puc pujar més amunt. Ja ve bedrock. Ja ve bedrock. Digue'm les teves coordenades, Carles. Jo estic a menys 26x.
y menos 4,3 de la Z. Vale, vale, no estás junto al Tony. No, estoy con una mica enrere. I més amunt. He enviat una mica de cada. Ara estic venint, potser moro, però jo què sé. És que jo volia pujar just al portal, Antoni, perquè mira el que passa ara. No són... Espera, espera, que t'ho dic des de baix. Oh, oh! Joder, és que no dona temps, tio, a moure't. Jo volia anar des d'allà on estava fent... Ara tinc com 50.000 roques d'aquestes collons, tio. Tornem, fem una... i fem uns pilars de merda i ja està. Uns pilars, merda. Perquè si no, igual. Hola, vinga, loco! Ai, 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 ai... Estic tornant, però aquesta és una puta merda, tio. Jo m'he quedat vale. Sense pics, m'he quedat tornat. Sense... On estàs tu, Joan? No ho sé. Però si no portes res, si no portes res important en el suïcidi. No, no, jo portava tu. Coses, tio. Ah, vale. A veure, una... Espera, que estic intentant trobar... Que puta, el gas! Sí, el gas que us està disparant està on estic jo, és a dir, que estem al costat. Però estem al costat, sí, anava a dir. Mira, l'entrada de la cova que estem fent està aquí on estic ara mateix, que és mira, on està el gas. Mira, estic a -32.11. Ah, mira, Carles, hola. No queda vida, quasi, eh? Que el gas m'està deixant sordo. Espera, menjo i... És el que et dic. Ja. Ui, li ha donat el porc. L'ha liat. Igual. Coño. Hijo puta! Hijo puta! Si li he donat... A on està la caiguda, Antoni? Perquè no sé on estàs. Però aleshores... Al costat. Quin és el problema? Que quan entreu al Nether... Hi ha una caiguda lliure i t'esclafes. Sí? I mors. I caus al buit i ja està, i no hi ha sortida. No sé on està el túnel. Hola, vinga, estem intentant trobar-ho. Jo estic intentant tornar a l'inici. Però m'he desviat i ja no sé ni on tabolles estic. Toma, gilipollas! Dios, m'he quedat a mig de... Em follin. Han donat pel cul. Otro. Venid a mi. Però con la cara destapada, hijos de puta. Vale, estàs allà, vale. Vinc. Joder, merda! M'has pillat les coses que hi havia? Sí, sí, tinc les seves coses. Vine aquí. No hi ha res aquí. Vale, fem pilar amunt i a tomar por cul. Estic a un i mig. A lo loco. Però a veure, que... Podem donar les coordenades exactes, sisplau? Menys 6, menys 1, si t'ho he dit. No, les que esteu ara mateix. Ara hem tornat al principi. Menys 6, menys 1. Hem tornat al principi. I jo tinc com 50.000 bloques de piedra bisal d'estar a los huevos per subir recto hacia arriba. A ver dónde coño vamos. Jo és que estic dintre d'una puta muntanya i l'estic picant a mà, sense pico, però claro, no tinc pico, per sortir. Doncs pues, normal que no arribis. Passa amb la fusta i tal, i per un... Mira, aquí. Pico, fusta, roca del Nether. Jo què sé, pedra, jo havia portat pedra també, més picos. Pico. Més picos. La meitat dels pans. Fes la de pedra, la pujada millor. Però és que no tenim tanta pedra com roca del Nether. Bueno, però... Ho dic perquè això no ho petaran. Llavors fem unes escales normals i arreglant-ho, tio. Però jo faria un pilar de 4 i pugem en 4 els dos perquè si fem una base... Espera, a prop espera. De... Espera. Fes sí, bueno, més a prop d'on estàvem, clar. Sí, però també el pots fer així. Ah, i però què vols fer, escala? Sí. I a dalt fem una plataforma o alguna cosa per no caure. De moment fem un pilar. No, anem fent escales, si vols. Allà vaig a fer escales. Ara vinc a buscar-te, Joan. Anem fent escala, ni que sigui, ara que hem aconseguit fer això. A quina altura esteu, per cert? ¿Cómo? Altura és 34. Baixos. No en tinc més per fer, eh? Ah, però volies fer escales d'aquestes? Sí, clar. Ah, vale. Sí. Com que t'he dit que volies que fèiem un pilar, llavors era ficar-se i anar pujant cap a dalt. Però el pilar el vull fer a aquesta altura, Antoni, aquí. Vale.
Ah, vale, voldria que us desconnectéssiu i tornéssim a connectar, perquè acabo de veure una cosa. He revisat el server, l'arxiu server.properties, i he vist que hi havia una opció que era enable command block i ho tenia false. Ah, pues per això però això vol dir que t'ha tornat a començar? No. He de sortir, tornar a carregar el server perquè carregui el server. Vale, vale, cop, i aleshores trobem el botó de hub. Desconectem-nos, doncs. Vale, entonces yo estoy aquí. Espera un segon. Bueno, t'anava a dir, vaig a buscar el... Vaig a apuntar. El Joan. Joan... Bueno. Estic en el 6, aquí. Hola. Coño, ¿dónde estás? Has explicat a suicidar l'entrada. Sí. A ver, Joan, no te suicides mientras me ataca un gas. Toma! Toma! Bona, que le follen. Ah, toma por culo. Si després un segon, Joan, potser puc muntar... Té les escales tu, espera, Antoni. Espera, que pillo les coses al Joan, tio. Ho fa totes les escales? Veu, perquè jo el que faré és pilar des d'aquí. Jo em desconnecto ja, senyors, i... Ja por hoy. Ja està. Vale. Vale. Coño, no puc fer cap cofre, tio. Hola. Hola. Ja està. I què? Doncs aquell forat que veieu allà dalt és meu. Quin forat? Pues ja, pues allà, un forat. Que allà dalt no està el portal, doncs. No. És que vinc d'allà dalt. Estava en el sostre, caminant. Pues nada, señores. En el culo tengo flores. Nos vemos. En el culo tengo flores. Venga. Ens desconectem llavors, Ventura, no? Vale. Sí. Dame un segundo. Pec. Pec. Li has de canviar el nom al... Vale. Al servidor, tio. Que fica Skyblock 15 encara. Ja ho he fet. Ah, vale. No sé si tornaré a entrar d'aquí un rato o algo, ara vinc, vale? Estava mirant... Però bueno, en principi ho he dit això. Sí. Té pinta que sí. Pam, pam. Però a més no em desconecto jo, saps? Ya te he visto, pelotudo. Clar, per això abans t'havia preguntat lo de la versió, perquè quan li hem donat el botó del hub, que jo crec que allà és on podem anar de compres... Clar. No feia res. Clar, és que no feia res. Potser aquest és el problema. Llavors no sabia... Això ha de ser això. Ha de ser això. Clar, això és perquè deus haver aprofitat les opcions de l'anterior servidor, sí, potser, oi? Correcte. Que jo no t'havia tenir i per això ficava la taverna. Correcte. Lo de Skyblock i tal i qual. Mm-hmm. Vaja. Ho he dit sense saber-ho, eh? Sí, és així. Ok. Però és que això venia de base, vull dir, això no ho he tocat a cap moment ni en aquest ni en l'anterior. El tema és que el server propietari es crea quan tu crees un server normal i corrent. Tu l'únic que fas és posar-li les dades del mapa nou en un server ja creat. Mm-hmm. No et ve un fitxer de server propietari amb el que et baixes. El que tu vas a faltar és un readme d'instruccions que cal... Cal això, que tinguis activat aquesta opció o que et vingui l'arxiu de configuració, per exemple. Exacte. Que descarregues el mapa. Mm-hmm. El primer que he fet ha sigut obrir, tornar a descarregar el mapa i el zip i revisar quins arxius hi havia dintre. Vale. I he vist que no, que era tal qual el mapa normal i corrent, no hi havia cap arxiu extra, ni un readme ni un res així. El del nether l'has passat, no? Entenc? Sí, he ficat... Que ha de ser així. El nether també. Ha de ser així, sí. Hòstia, no sé... He passat l'arxiu del nether... He passat tal qual l'arxiu del nether. Saps que ara mateix tinc la conclusió de que no sigui que hi hagi algun bloc que et digui quan apareixes al nether
teleporta'ls en aquestes coordenades i per això no hi ha cap portal. Ahà. Uh-huh. Que potser ens han de teleportar a una àrea rara o alguna cosa. Una àrea concreta del Nether, clar. Una àrea concreta. No sé, eh? Vale, ja funciona. Sí? Sí. Clar, jo ara estic atrapat al Nether, però, jo què sé. A veure què podem fer. Quan no vull donar el botó, em carregat com vaig. No, ni de conya. Ah, bueno, mira, almenys el Joan abans de pirar-se m'ha donat tot el que portava. L'únic problema que li veig és que ara, per exemple, si jo moro, el Nether a tomar por culo. No t'estem, saps? Però bueno, si és el mapa de Nether... Com se diu? Hòstia, merda, se m'ha quedat escales al Carles, hòsties... Les escales! Me cago en la puta, sí, perquè no tinc fusta, tio. A no ser que vinguis amb fusta, et suïcidis i te'n vagis. No. Pues necessito fusta. Per què? Què has de fer? Coño, per poder sortir del Nether o buscar la possible entrada, tio. Però no pots sortir del Nether. Ja, però si trobo algun portal o alguna manera de tornar... L'aigua desapareixia, oi? Però si jo la fotia l'aigua damunt de la lava, es tornava obsidiana? Abans de desaparèixer l'aigua? No. No, vale. No la posaria a posar directament. Vale. Hòstia, uns forats aquí que no sé què pinten. Jo no sé què pinten moltes coses ara mateix aquí on estem. Ho dic perquè també a la llarga en algun moment acabaré morint de gana. Vale, doncs espera, deixo coses i em suïcido i et porto fusta. Fan de merda. Hòsties. Bueno, doncs ara em queda una mica menys de vida. I si et suïcides? Em sembla més fàcil. Ja, però el tema és que... No tinc per fer un cofre, per exemple, que també m'agradaria, i guardar coses per si després hem de tornar aquí, saps? A venir a buscar les coses que... Sí. Que tenim aquí. Almenys per no... Vale, perdre... Que ha entrat la Carles. Ah, no, Carles està amb tu, el Carles. Sí, el Carles està amb mi. Joder. Quasi em moro, eh? Mierda. Perquè m'heu construït algú al voltant, a mi. On estàs? Aquí dalt, a la base. Aquesta que havia construït. Oli! Coño, no et veig, tio. I dalt teu, gilipolles? Ah, vale, joder, no et veia, tio. Que jo havia fet una base aquí al voltant, però tu has seguit construint una mica amunt. Perquè jo havia fet la base per si quèiem, perquè no sabia a quina altura estem caient. Per tant, estic fent base, saps? Ja. I jo tornaré a fer una altra base aquí al voltant i vaig fent bases al voltant. Ah, aquí no. Per anar fent punteria. Però no tinc més escales jo, no sé si tu en tens. No. No sé, anem fent així per... I el Joan ha vingut aquí dalt. Diu que sí, però jo seguiré pujant un segon més, a veure què tal. Ah, sí tinc més escales, clar. Són gilipolles. A veure, pam, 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 pam. Anem a fer una cosa aquí. M'agradaria veure en quin punt realment espawnegem, si espawnegem a mitja altura o on estem espawnejant. Sembla que ve un gast, eh? Vaig cap a dalt. Espera't, que faré una altra... Faré una altra... d'estos. Vaig fent uns quants d'aquests, vale, Antoni? Ok. Perquè a veure si podem calcular a quin puto punt realment ens estem quedant. Sembla que m'estigui saludant. Quina gràcia. Ara és quan apareixem per l'altra banda, saps? Bueno, vaig a fer-lo una mica més rodó, aquest. Ja està. Vale, estic aquí dalt. Vaig a mirar una miqueta més avall, vale? Ok. Uf, hi ha un gas per aquí. Doncs acabem de... No sé si tens gaire pedra... A mi m'han quedat 9, jo deia per acabar... Puja amunt, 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 pu
Tinc pedra, mira, 50 i pico aquí, 30 i pico allà... Perquè, perquè podríem fer... Bueno, ara vinc. Recordeu-me com un heroi. Ah, volies fer més base al voltant. Sí. Però estic fent a diverses altures, eh? Està fent a les altures, o sigui que realment estiguem apareixent a la meitat de la nada, eh? Ja, ja. Bueno, aquí ja no ens matem, en principi. Míralo, míralo, míralo! El puto cabron, que el tenim aquí, eh? Hòstia, l'horror és que no estigui disparant, saps? Igual ha vist com matàvem a l'altre i se n'ha amenaçat. No. Hòstia. Ah, ho estàs tapant tot, vale. Sí, sí. Menys aquests trossos del... Cuidao, cuidao, cuidao! Ah, però s'està tapant tot. Si ho tapes sí, tot però... junt, no sabem on espawnegem. Bueno, però si espawneixes aquí, estic deixant entrades, por completa. Cuidao, cuidao! Ja, però si espawneixes a una altura... Hola, hola! On has construït? Em rebenta el fill de puta, eh? Jo vull fins dalt de tot. Però no volies pujar més, no, aquí, en Toni? No, volia quedar-me aquí dalt. Bé, anem a fer una prova, si vols. Et tiro tota la meva merda aquí. Tens per fer un cofre o algo? No. Tens espai per que et tiri merda? Si no, agafa lo important. Et tiro la meva merda i me muero mucho para ver dónde aparezco, ¿vale? Ok. O deixa-ho perquè per 5 minuts... Vull dir... Tireu tot i per 5 minuts això no desfarnejarà, saps? No falta ni que faci. Bueno. A veure, aquí hauria d'haver lava. No? Bueno, doncs no pico més. Tens pans aquí, els pans sí que agafa els passecats, no? Bueno, és igual. Bueno, tornaràs a menys. Pues... Joder. Bueno, que si et mata el... Ah, vale, que ho has agafat. Jerónimo. Jerónimo. Vale. A veure on apareixo. De moment no tocaré res, a veure on collons surto. Ok. Vale, he caigut... Has aparegut com al darrere, a... no? D'on t'estic? He aparegut com a l'esquerra, he aparegut. Ai, ho he vist. Però hi havia una base i he pogut viure. Potser si hagués hagut un pis aquí dalt, hagués aparegut aquí a mitja altura, eh? Fica, i baixa una mica de pedra i fica un pis aquí. No, també. No has aparegut per aquí dalt? És que no sé si has aparegut tan amunt o aquest d'aquí al mig. Toni. Voy. Si em baixes dos blocs, puc ficar-ho jo, si no. Per aquí? Has aparegut o l'altre? Aquí, potser. Perquè he perdut mig cor, només. Aquí perdia vida, des d'aquí dalt, potser. Mig cor. O sigui, aquí. Vale, anem a veure-ho. Ja no en tinc, eh? Ui! Quina hora tenim? És hora de sopar ja, eh? 9:30. Vale, no te toco res, eh? Vale, he aparegut aquí. Vale, jo el que vaig a fer ara és apretar la porta del hub. Ah, estàs més a dalt, tio. És el que he ampliat jo. Pues és el que t'he dit. He aparegut aquí. Vale, doncs he aparegut aquí. Estan dos pisos. Perfecte. Vale, doncs aquí és on apareixo. I aquí és el que està més a prop d'aquí dalt, per tant... Potser el portal està per aquí al voltant, no ho sé, tio. A veure, piquem aquí a l'esquerra. He aparegut aquí, literalment aquí, eh? Pam! Ja, ja. L'altra conclusió, que és el que li estava dient a l'aventura, és que el... Què collons? Ens has teleportat, tio! Ole! Jo que m'ho has venut de tot el jour mode. Ara estem... Se feia que s'obrenta de challenge, Superspace Google... Heu fet el Superspace Google, heu viatjat en més de 1.000 quilòmetres o així pel Nether. Però estem al Nether? I tinc velocitat 2, tio. Mira com corro, mira com corro. No podem estar al Nether. Mira com corro. Ai, mira, estem mamadits. No sé on estem. Waterbog, queda per l'hora. Follow me, YouTube, Planet Minecraft. Ara què hem de fer? Monument, aquí... Ai! Algú li ha donat alguna cosa? Ah, el botó... Ah, sí,
Sí, jo li he donat el botó. Vale, et teleporta tots, eh? Sí, sí, sí. Bueno, li he donat aquest botó d'aquí, eh? Que diu Island. Island va aquí, vale. Què han fet de puta, tio, per comerciar? Hòstia, que comerciant amor, tio, aquests. Black Knight. Que guai, no? Hola! Ho veieu al, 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 la fleta? Oh, heu vist que hi ha un cubo de Rubik, tio. Aquí. On? Aquí? Ah, no, és comprar... un cap. És un cap. És un cap. Podem comprar caps, Rubik. Aquí. Vale, hi ha moltes coses aquí, xatres, wow. No? Fornice... Ah, hi ha fornices aquí. Irt? Ocells? Bueno, però això s'ha d'anar amb cuidado perquè la gent no es gasti aquí los oros, eh? Amb coses xorres. Ei, mira, link YouTube to Planet Minecraft. I si apretes, my YouTube channel, my Planet Minecraft, bla, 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 bla. Saps què hi ha aquí, ara? Ara el cartell, pica el cartell amb el botó dret. I què et fa? Ui! My Planet Minecraft, com he vídeos... aquí... Aquí fem propaganda. Ui, què ha passat? Penseu que ens teleportem tots. Què és això? Vale, perdó. Li he anat a un lloc que es deia aquí. I ens ha portat aquí. Ei, mira, aquí hi ha llibres i lápiz azul i... Jo me l'emporto, eh? Aquí diu... Cuidado, diu... Reset all shulker. Empty map. Warning, reset all the shulker. Què és el shulker? Nether aquí. Hi ha un aquí, el Nether aquí, eh? Bueno, no, s'ha de ficar un aquí, el Nether aquí. Ah, vale, no? Vale. I una end key s'ha de ficar aquí. Ajà, o sigui, això és la part del... Això és la part del d'allò, tio. Ah, mira, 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 mira les portes. Nether key, overwall i end key per blocs d'or, tio. 10 blocs d'or, 20 blocs d'or i pols de... Que cabrons! De blaze i 30 blocs d'or i fruita de tornada. Està protegit amb d'allò, amb cubos invisibles. No puc entrar. Bueno, ben fet. Heu vist les ofertes que té? O sigui, s'han de comprar les claus aquestes. Madre vale, mia, no, això està... diu warning. No, reset de shulker, que no sé què vol dir, però no. Mod, no, Ventura, o això però, ja... No, he instal·lat absolutament res. Pensa que això és mode aventura, eh? Ja, però hi ha coses rares que el tio aquest s'ha comprat ja. D'alguna manera, saps? Sí. Ara està una mica navejat la merda aquesta, però bueno. Vale, entonces per tornar no, on d'on venim és aquí. Fruit. Mare meva. Al hub. Sí, pots donar-li, ens el portem tots. Tornem al hub. Ah, toma por culo. Vale, estem al hub. Entonces, jo he anat aquí. I aquí? Això són els bosses, no? Jo he anat aquí. Aquí hi ha això que és espasa, que és una armeria, potser, trofis i bosses. Algú perquè a mi m'ha sortit un missatge al meu. En teoria hauria de sortir... Antoni, quan passes per aquí surt. Ah, vale, vale. I si anem aquí, a l'armeria, vaig a l'armeria. Això és armeria o és...? Bueno, hi ha espases, a veure què hi ha. Ojo, eh? Mira. Ritmi. Un gold tingner. Ramsès. Quan no, dèiem... No, són bosses, mira. Són bosses. Mira, aquí... Ara, no, dificulti 2 de 10. Per invocar aquest, hem de ficar-li un bloc de... 1 de 10. S'ha de ficar un gol tingut. Està en italià? Està en italià? Ho veieu en italià? O no ho veus en italià, tu? Això és italià, sí. Ho diu al principi. Aquí a menjar, eh? English. Hi ha dues pàgines en italià i dues en anglès. Ah, vale. Me llevo les cookies, eh? De moment... Jo no tocaria res de moment. No sé. Pues lo dejo aquí. No sé, bueno, porta las cookies. The dungeon is a theme hat that is not dead. Ah, això són les pistes, en principi, no? Ah, aquí donen pistes, sí. Mira, i aquí, mira, a canvi del cap del Hannibal, ens dona o un lingote d'oro, o ens dona una espasa que té fulles, mola d'1, Josima, 3, Saquetxo, fil de solo d'1, aspecte de foc 2, o sigui, déu-n'hi-do, eh? Entenc que tot això està protegit contra destruir-ho, no? Es poden comprar coses a partir dels bosses. Estem a l'aventura, no podem trencar res i no... Tot està... I aquí hi ha un ender chest, eh? Per si volem... Ui, mira, un cofre. On? Aquí al fons hi ha un ender chest per si entenc que és per equipar-se. Vale, a l'Speed. Bueno, anem vàlids. L'Speed és la puta hòstia, eh? Aquí hem menjat, sí. Aquí hi ha un altre, per exemple. Aquí necessites un bloc de diamant, xaval, per fer aquest boss. Boss de nivell 8 de 10. Però on ho has de ficar, el bloc de diamant aquest? No ho sé, aquí sobre, potser. Ves que tots tenen com una base? Perquè et pots donar-li botó, no? No ho sé, no ho he provat. No ho faríem, no. Jo... Què vale. Ho ha apretat? És un boss. El Ventura. Coño. Però aquí diu back, eh? Vale, però anem a mirar un segon. A veure, potser és una cosa que és... Que tu l'has de posar, però realment no...
Cuidado, cuidado. Que te matas, que te matas. No puedo entrar a cabeza, ¿ves? Dic, que potser la... Hi ha aranyes, eh? Hi ha aranyes, eh? Hi ha bitxos per on tu, fotem al camp. Perquè potser estem aquí de manera il·legal i tu has d'agafar i deixar-ho d'allà d'alguna manera i... Ui, me'n vaig. Que venien les aranyes, eh? Sí, sí. Però aquí no heu entrat? Heu entrat un xongo? No sé. Jo... No sé, en un bosc d'aquests. Back, diu aquí. Vale, aquí hi ha els backs. He entrat al primer bosc. Aquí hi ha els zombis. Està venint un zombi. On veu els zombis? Aquí. Aquí, vale. Hi ha un munt de botons. Tot ple de botons. No entenc per què està tot ple de botons. Que igual està mamadíssim, el zombi aquest. Hi ha una palanca. Es poneixen per aquí, eh? Es van esponejant. I ara es cau. No sé. Vale. Jo hi piraria perquè potser això... No sé. Li dono, eh? A Bac? Sí, dona. Sí, que m'ha fotut quatre cors de vida, eh? Sortim d'aquí. Vale, tornem al hub. Puc mirar. L'espasa és els bosses. Això és les keys aquestes que van falta per desbloquejar no sé quina merda del Nether. Monument, hi ha un monument que és per ficar els caps dels bosses, això és com ho he llegit abans, no? Pues és això el monument, no? Sí, això és per col·locar els bosses, no? Hannibal, mira, Ramsès, i li dones a la fletxa com Skeleton, que ja la tienes. Potato, Creeper, Melon. Vale, fiques al cofre, vens... Ah, i coses també. Sí, sí, també és de Nether Ward, també és de coses que... Pues... Red Mushroom, guardeus, Berry... Ah, mira, es guarden coses i es marquen com que ja lo tienes. Cocoa, porto cocoa, no. Supercane, pumpkin, és que quan m'ha fet un, quan m'ha fet el teleport a l'aventura, jo no portava res a sobre. No sé si és que no portava res o què. Jo porto tot. Mira, jo porto tot. Aquí. Mira, hi ha l'Ore 44 aquí. Hi ha Netherrack o alguna cosa? Perquè porto Netherrack i coses així al tope, eh? Això són mals. No sé. Enderlord? Hades, això són bitxos, eh? Bueno, el Lore 44... Minotaur of Knossos, Cerberus, Druid... El Lore 44 aquest és el creador del mapa, eh? Sí, el Lore 44 és el mapa. Si t'hi pegues, què passa? De la Lore, no el pots pagar aquí, em sembla, no? No sé. El senyor s'ha de plegar ja. Ok. Has de mort, ja. Epa. Ah, anava a buscar si hi havia Netherrack, tio, per ficar. I això què és? Lo dels trophies. Missions. Bueno... Les missions. Mira, si li dones això, dona Yellow Wet i va donant coses també, tio. Tenen un munt de coses, eh? Ui! M'he caigut jo al servidor, eh? Vale, lost connection? No, ja tornes d'aquí, no sé. Name cannot be empty? Pues al parlar amb un d'aquests fills de puta, se ha muerto, mira. Vale, ja està. Si no parlem amb aquest d'aquí al mig. No té nom aquest. El del mig. I el de l'esquerra? A l'esquerra sí, a l'amic segur que no, que m'ha matat. I a l'arrere la poc, no? Poc. Vale, doncs no parleu. Mira. Anem que no et vien, tio. Hi ha aquí? Pues doni-do. Ah, doncs mira, aquí hi ha el Gold Ingot per anar pel primer boss, per exemple. Per exemple. Ui. Hi ha ofegats aquí, eh? No sé, jo no sé què passarà si jo em desconecto aquí dins i després foteu al camp, no? Bona pregunta. Espera't un segon. Crec que ha llegit algú. Pues pirem tots aquí. Ja crec que... Pirem tots aquí. Crec que diu... Que has perdut. Enhorabuena. Chof. Ui. Vale. Sí, bueno, que els teleportes poden anar malament. O sigui, no fem... Millor que estiguem tots a l'Overworld un altre cop abans de desconectar. Pues tornem a l'Overworld, no? Sí. A l'Island, no? Sí, estem al hub. Vale. Vale, estem al hub, vale. Espera un moment. Vaig a provar d'anar al Nether. Al Nether. Sí, si no mata l'esqueleto pamadíssimo. Hòstia, pensava que eres un esquelet, t'anava a fotre una hòstia. Vale, ara se m'ha adotat d'allò. Hòstia, ha vingut l'esqueleto! No són sol! Jo he aparegut dins de la paret, ets a tu? Pots apartar el hub, Ventura? Coño. Perquè no esteu allà, no? Era sí, un segon, no, vaig a dormir. Estem al mateix lloc de sempre, tio. Però és que ha vingut el tele... S'ha fotut el telèfon... Però estàs aquí? M'has atacat tu? No.
Però a veure, és igual, no? Que estiguem al mateix lloc de sempre. Clar que estem al mateix lloc de sempre. Què penses que s'arreglaria, això? No, que no hi hagués un bloc de comando que digués que quan et fots pel portal del Nether et teletransporti a una zona espacial. Vale. És la conclusió que jo tinc. No sé, ja em direu. Jo desconnecto. Sí, jo també, em sembla. Si vaig a sopar, va. Vaig amb el Speed. Si m'has invitat? Quant dura, això? Ja està. Molt bé, no? Està bé el mapa. Hòstia, doncs d'un i dos, que complicadet, eh? Molt complicat, ai, molt complet, volia dir. El veig completito, completito. Molt bé, apa. Vinga. Si estàs després per aquí, doncs per aquí. Si no, doncs no. Ja veuré. Apa, adéu. Ciao. Ciao. Fins després de sopar.